tots els cardedeuencs estem cridats a les urnes. I, com sempre, Ràdio Televisió Cardedeu us ofereix la millor informació possible amb una programació especial que arriba ara en el seu moment culminant. Avui posem cara a cara els 9 candidats a l'alcaldia de Cardedeu. És el debat electoral amb més candidats de la història del municipi. Tenim molta feina per davant, així que comencem. Són 9:45 tocats de la nit i som al Teatre Auditori de Cardedeu, emetent en directe a Ràdio Televisió Cardedeu i també per streaming a www.rtbc.cat. Ens acompanyen, com podeu veure aquí, tots els caps de llista que es presenten a aquestes eleccions municipals, així com força persones que han vingut a presenciar aquest debat en directe aquí al teatre. Per cert, encara hi sou a temps, si voleu acostar-vos al teatre. Encara hi ha algunes butaques lliures i serem una estona, així que teniu temps d'acostar-vos al teatre. També comptarem, com poden veure els assistents aquí al teatre, amb interpretació en llenguatge de signes per a les persones que ho necessitin i que també ho podran veure en el vídeo que penjarem demà al nostre canal de YouTube. Durant les darreres setmanes heu pogut conèixer una miqueta més a 8 de les 9 persones candidates a ocupar aquest lloc a l'Ajuntament de Cardedeu a través d'entrevistes en diversos formats. D'una banda, per Ràdio Televisió Cardedeu heu pogut veure unes entrevistes amb un caire més distès per conèixer una mica més aquesta part més personal dels candidats. Heu pogut conèixer també unes entrevistes una mica més del programa a través de les entrevistes polítiques que hem fet al nostre plató i aquesta setmana també, i amb el suport o amb l'ajuda de l'Espai Cultural Tarambana, heu pogut viure 2 jornades intenses de política de cafè. Ara sí, ha arribat l'hora de posar totes les cartes sobre la taula i fer una mica d'ajuda a aquelles persones que encara tinguin dubtes de cara a qui li volen donar el seu vot diumenge. Doncs res, comencem ja presentant aquests candidats que avui ens acompanyen, aquests 9 candidats i candidates que doncs, és la vegada que més alcaldables hi ha hagut a Cardedeu, 9 en total. I comencem doncs, presentant i saludant a l'Enric Oliver, el candidat per Esquerra Republicana de Catalunya. Bona nit, Enric. Molt bona nit. I gràcies per ser aquí. Gràcies a vosaltres. Seguim amb la Vera Cruz Miranda. Ella és alcaldable per al Partit Popular. Buenas noches. Molt bona nit. Álvaro Blanco, de Gent pel Canvi. Molt bona nit. Molt bona nit i gràcies per organitzar aquest acte aquí. Gràcies per acompanyar-nos també en aquest debat. Tenim també en Quique Fuentes de En Comú Podem. Buenas noches, muchas gracias por invitarme. Molt bé, bona nit. Ens acompanya també Anna Costa, la candidata de Demòcrates per Catalunya. Molt bona nit, Anna, i gràcies per ser aquí. Molt bona nit, moltes gràcies i gràcies per l'esforç a Ràdio Televisió de Cardedeu. Tenim també en Jordi Nadal de Junts per Cardedeu. Bona nit a tothom i moltes gràcies per acompanyar-nos. Per part de la candidatura d'Unitat Popular ens acompanya la Laia Muñoz. Bona nit, Laia. Hola, molt bona nit. I moltes nit. Gràcies també per ser aquí. A vosaltres. I finalment, per part del Partit Socialista de Catalunya, en Josep Quesada. Bona nit, Josep. Molt bona nit, Maria. Maria. Ens ha faltat l'Enric, eh? Enrique Jimeno, de Ciutadans, també. És que, clar, són tants que, és que no pot ser d'una altra manera. Deixeu-nos que presentem. Enrique Jimeno, molt bona nit. Bona nit i, bueno, moltes gràcies per la tasca que feu. Gràcies a tots avui per ser aquí, perquè ja veieu que fins i tot ens deixem de presentar algun candidat. Clar, quan n'hi ha 4 és molt difícil deixar-se'n algun. Sou massa, disculpeu. Sou molts, però això, evidentment, és una bona notícia per, doncs, pel poble, doncs, senyal que hi ha doncs, moltes visions, moltes ganes de treballar per Cardedeu, i això sempre és una bona notícia. Evidentment, televisivament és una mica més complicat fer un debat amb 9 candidats, per això els hem demanat avui als nostres convidats doncs, un exercici molt difícil de síntesi, perquè puguem parlar del màxim de coses possibles, tot i que són doncs, moltes persones. De seguida doncs, us explicarem com funcionarà, però entengueu que avui la dinàmica serà una mica diferent de l'habitual pel fet doncs, això, que hi ha 9 candidats i candidates aquí per explicar moltes coses i tenim un temps limitat
perquè tampoc volem que això s'eternitzi i sigui un programa de televisió massa pesat. Així que farem tots un exercici de síntesi i segur que el faran molt bé. Efectivament, com deia l'Àlex, i com aquest a vegades són nou candidats, de cara al debat, el que hem fet és una proposta de cinc temes concrets, que aquests cinc temes els coneixen tots els candidats, això informem també al públic d'aquí i a que està a casa seva també. Ells han conegut prèviament els cinc temes que tractarem aquesta nit i els van conèixer tots en el mateix moment a través d'un correu electrònic per tal que poguessin preparar mínimament les seves intervencions per aquest vespre. En algun cas es tracta de temes una mica més genèrics, on potser no hi ha hagut tant de debat fins ara, però que potser segurament escoltarem propostes molt interessants i altres temes que sí ja han estat força debatuts durant els plens d'aquests 4 anys. Els anuncio els temes prèviament i després en cada cas desglosarem una miqueta. Perquè aneu escalfant una mica. Exacte, i així ens preparem. En primer lloc parlarem de mobilitat, el segon tema serà habitatge, en tercer lloc cultura i festes, en quart lloc desenvolupament econòmic local, i finalment tancarem amb el tema d'esports. Són 5 blocs, els quals doncs, a cadascun d'aquests blocs tindrà un torn inicial en què, com que dèiem que la dinàmica avui serà diferent perquè són 9 alcaldables, el que farem serà un sorteig amb aquesta urna d'aquí per decidir qui comença cadascun d'aquests 5 blocs i a partir d'aquesta primera intervenció doncs, el que farem serà un debat ja obert. Hem considerat que era millor fer-ho així que doncs, una intervenció per part de cada candidat, que això doncs, allargaria molt el debat. Per tant, tindran aquest primer torn per sorteig i a partir d'aquí un debat obert en què intentarem que les intervencions siguin el més ràpides possible, el més sintètiques possible. I una altra cosa que hem d'explicar, perquè al final del debat, ja sabeu els que heu seguit la política de cafè, que els candidats que són avui aquí van fer una porra, una previsió dels resultats que ells creuen que hi hauria aquest diumenge. Són aquests sobres d'aquí, que els obrirem al final del debat. Quan hagin fet la seva última intervenció, obrirem aquests sobres i veurem doncs, quina és la previsió de cadascun d'ells, que podrem, òbviament, comprovar el diumenge. Doncs, dit això, crec que és moment de començar. Sí? Som-hi, no? Esteu a punt? Doncs comencem amb el primer tema, amb el primer bloc de debat. Doncs com comentàvem, aquest primer bloc de debat serà el de mobilitat. El programa amb el que Esquerra Republicana es presentava a les eleccions el 2015 ja deixava clara la seva aposta per un model de municipi que afavorís el desplaçament dels vianants i la connexió de barris amb bicicleta. Així, durant aquest mandat s'han executat obres com l'ampliació de la zona de vianants del centre, fent que no sigui transitable als vehicles, o la creació d'un carril bici que connecta tots els centres escolars del municipi, fomentant el famós a Cardedeu amb bici o a peu. Altres partits, però, han apuntat que aquesta ampliació de la zona de vianants i la impossibilitat d'accedir-hi amb cotxe és la que ha causat el tancament o malestar de molts negocis d'aquesta zona. De la mateixa manera, alguns dels carrils bicis creats, com el del carrer Llinàs, també han estat objecte de crítica, i així com la bicicleta, l'aparcament de bicis, col·locat recentment a la plaça Joan Alsina. La falta de zones d'aparcament al centre o les dificultats per transitar pel carrer Mare de Déu del Pilar han estat també objecte de crítica per alguns partits de l'oposició. I ara sí, que anem a començar ja sentint-los amb ells, que al final és el que importa, i veurem qui comença aquest primer torn de debat parlant de mobilitat. Tenim aquí aquesta urna amb els noms dels 9 alcaldables i serà Anna Costa, de Demòcrates, qui començarà doncs, parlant de mobilitat. Així que, Anna, endavant. Gràcies. Comencem per un tema que és importantíssim per Cardedeu, la mobilitat. I nosaltres, des de Demòcrates, considerem que l'hem tractada a pedaços, i això no pot ser, no ens ho podem permetre. Fins ara hem conegut diverses opcions per resoldre la mobilitat. La Ronda és el tema del Poble Sec, la Pota ho és, un estudi que està penjat al web de l'Ajuntament i que proposa una carretera que passi per el General Moragues, els terrenys de Can Rovellat i de Can Canela, el túnel per sota la via, que per cert anirà a càrrec del sector de cases que es construeixin allà, tot per desviar els 10.000 vehicles que travessen els parcs diàriament. Però entenem que això no compta amb el consens de tothom. Ni sabem si tots els veïns hi estarien d'acord. Per tant, i tenint en compte que amb la mobilitat s'hi relacionen moltíssimes coses, com el medi ambient, l'entorn, la salut, el comerç, com heu dit, etc., nosaltres treballarem molt per
trobar una solució conjunta amb la fórmula de ciutadania, partits, associacions, entitats, i aconseguir un gran acord fruit de la corresponsabilitat i el colideratge que estem defensant darrerament. Hem de trobar la cultura de la mobilitat que ens permeti compartir necessitats i també la bici, el cotxe, tot. Tot és necessari. Moltes gràcies. Aquesta primera intervenció obre el debat. A partir d'ara fem un debat obert en què podeu anar demanant el torn de paraula. La demana ja Jordi Nadal. Així que, Jordi, endavant. Aquests darrers dies, la veritat és que el debat, un dels temes principals ha estat precisament aquest. I ahir comentàvem precisament a la tertúlia de cafè que hem trobat a faltar que això hauria de ser un debat de model. O sigui, la mobilitat el que havia fet és l'eina que du un model de poble associada. Nosaltres, el model que nosaltres apostem és un model en què en el centre de Cardedeu s'hi pugui passejar i els comerciants puguin fer la seva activitat. Per fer-ho, és evident que cal repensar el que s'ha fet els últims 4 anys, que ha donat lloc a una situació en què actualment bàsicament els comerços estan francament preocupats, i que aquesta preocupació no sigui palesa de l'Ajuntament encara ho agreuja més. Nosaltres el que proposarem és efectivament repensar els espais on els cotxes, els vehicles poden acostar-se al centre, com ho podem fer-ho, amb un gran aparcament en el costat del mercat. I nosaltres tenim ja un acord amb la propietat per poder-lo dur a terme i així facilitar que la gent que vulgui venir a Cardedeu a passejar ho podrà fer en l'espai del centre, però qui vulgui venir a comprar també podrà fer-ho. Molt bé, tenim ja moltes paraules demanades. Josep Quesada. Moltes gràcies. Nosaltres apostem per una mobilitat sostenible fomentant la mobilitat activa, aquella que es produeix a peu i en bicicleta. El 60% dels desplaçaments de Cardedeu es produeixen a peu. Per tant, l'eix prioritari de les nostres propostes de mobilitat seran els desplaçaments a peu. Com farem això? Pues que sent que aquests desplaçaments i aquesta mobilitat sigui agradable i per tothom. Nosaltres proposem cada any un programa de millora de l'espai públic per tal de tenir un espai públic net, unes vorelles endreçades, accessibles i sense cap element, sense cap barrera arquitectònica a la via pública. També nosaltres continuem promovent a la bicicleta. Amb això el que volem fer és ampliar l'ús de la bicicleta de manera segura a diferents espais del poble, i també, però el que no volem fer és fer actuacions degradants com la que s'ha produït a la plaça Joan Alsina, ni actuacions que nosaltres entenem que han estat inconexes i que dificulten la mobilitat, com és en el cas del carrer Inas. Respecte a l'aparcament, nosaltres proposem, per un costat, replantejar el tema de l'aparcament rotatori de la zona vermella per conjuminar els interessos tant dels residents com dels comerciants, i finalment crear nous aparcaments accessoris ben senyalitzats. Quique Fuentes, d'En Comú Podem. Vale. Nosotros desde En Comú Podem queremos que las calles no solamente sean un sitio de paso, sino un sitio donde estar, donde convivir. Y esto, lo primero que tenemos que hacer es acabar de arreglar todas las aceras de Cardedeu. Hay todavía aceras que no se puede circular con un carrito de un bebé o con una silla de ruedas. Y esto no lo podemos permitir. Entonces, también tenemos que acabar de invertir la prioridad de coche hacia el peatón. Es decir, poco a poco, para que la transición no sea traumática para el vecino y vecina, pero tenemos que ir hacia ese modelo. También tenemos que seguir peatonalizando todas las cercanías de cada colegio. Eso es importante, porque son espacios donde juegan los niños y eso tiene que ser peatonal. Y también para nosotros es importante trabajar codo con codo con la Generalitat y con cualquier organismo que se ocupe de esto, para que aumenten las frecuencias de los trenes de la línea R2, los buses del NITBUS, y establecer un estudio de viabilidad de la conexión de Cánovas, Cardedeu, Mataró en bus, e incluso presionar para que se acabe de cerrar ya por fin el trayecto de tren entre Vallès Oriental y Maresma. Es muy importante. Bueno, muchas gracias. Tornará per l'Álvaro Blanco de Gent pel Canvi. Nosaltres creiem que el primer que s'ha de fer és conciliar a tots els usuaris, siguin vianants, ciclistes i cotxes. Per tant, crec que aquí es necessita un consens ampli, com ja han comentat alguns companys, que passaria per la modificació del POUM. Després crec que també hem de pensar en altres punts o projectes que es puguin fer més petits, com podria ser millorar
l'accessibilitat i adaptar-la a la gent amb problemes de mobilitat. Hauríem de revisar l'estat de les voreres i dels paviments. També, com comentava en Josep, parlar d'un problema que s'ha donat al carrer Llinars. Per allà es va fer passar un carril bici en què nosaltres creiem que el més adient és que passés per Doctor Klein i no per allà i establir aquest carrer que fos bidireccional. Estem, això sí, d'acord, jo personalment, perquè considero un usuari actiu de bicicleta, de potenciar aquest ús, i ens agradaria connectar doncs, parcs i espais públics, però sempre conciliant-lo amb, bueno, amb els cotxes i els altres vianants. Enric Oliver, d'Esquerra Republicana. Moltes gràcies. Ja s'han obert diferents, tot i que el tema era mobilitat, s'han obert, s'ha comentat temes de comerç o d'espais públics, o arranjament de vorera, etc. A Cardedeu el tema de la mobilitat és un debat històric. Nosaltres escoltem atentament sempre la queixa d'aquells que han d'utilitzar el transport privat per accedir o per anar als seus llocs de treball fora del municipi i especialment si ho fan en hores punta. Però a nosaltres ens agrada dir que pretenem una mobilitat equilibrada. No som enemics del vehicle privat, no ho som, però no podem donar eternament més espai públic al cotxe. El vehicle canibalitza i està demostrat que utilitzar aquest espai el fa inadequat per a altres usos. I és clar que això, les carreteres i els cotxes és com les canonades amb l'aigua. Com més gros és el broc, més aigua hi va i al final acaba també col·lapsat. Entenem que no és la solució anar ampliant perquè acabaríem amb la paràlisi inicial. L'Organització Mundial de la Salut estima en 4.200.000 persones de morts anuals directament vinculades a la qualitat de l'aire. Podem fer escarafalls o pensar que a nosaltres no ens toca, que no som aquests 4.200.000 persones perquè tenim el Montseny i ens corre l'aire. Però si a la pol·lució hi afegim el sedentarisme, tenim un còctel perfecte. Hauríem d'anar acabant, doncs t'ho acabaré molt ràpid. Canviem el paradigma. Entre tots, no és fàcil. Com a governant, us asseguro que no és fàcil defensar polítiques que tracten d'avançar a la societat. Us convido a ser-hi, a ser-hi tots. Us ho demanem especialment. Tenim un seguit de mesures per equilibrar i em suposo que en segon torn tindrem moments. Vera Cruz Miranda, del Partit Popular. En bici, a pie, y nosotros decimos en coche también, ¿no? Quizá dejemos libertad al ciudadano que elija el método que quiera para moverse por Cardedeu y por donde toque. Y creo que como ayuntamiento lo que tenemos que hacer es mejorar la vida del ciudadano y mejorar, pues eso, el bici, carril bici, muy bien, lo mejoramos. Necesitamos un carril bici con coherencia, con sentido, no de esta manera escalestrica en todo Cardedeu, carril bici por todos lados, no, con coherencia. Yo creo que hasta es peligroso, ¿no? Los que quieran moverse en coche, que se desplacen en coche también, les facilitamos la movilidad. Nosotros creemos que la ronda sí que cal, claro que cal, porque es necesario, la vida real y los problemas reales son que nos hemos de desplazar en coche de aquí a Granollers, ir al trabajo, volver y llevar a los niños, es decir, se necesita el coche y ese es la vida, el problema real que tenemos todos, ¿no? Creo que también se debe de solucionar. Y un tema es esta avenida, la avenida Rayón Jaume, que realmente deberíamos mejorarla, solicitar la titularidad que ahora tiene la Generalitat y mejorarla, controlar la velocidad y adecentar un poco esta vía de paso para que cuando la gente pase se vea con un poco más de esplendor, ¿no? Que es lo que deberíamos de recuperar en Cardedeu. Pero sobre todo libertad al ciudadano y nosotros como ayuntamiento debemos de ayudar para que sea libre y decida cómo quiera moverse por aquí. Laia Muñoz, de la candidatura d'Unitat Popular. Sí, gràcies. Jo crec que amb el tema de la mobilitat és un repte complex, que no existeixen solucions úniques i senzilles i tots vosaltres ja ho heu anat dient, que cal consens polític i també amb la ciutadania per prendre decisions, però en qualsevol cas la CUP té una aposta molt clara en què la mobilitat ha de donar prioritat a l'espai públic com a extensió de la vida privada i aquesta prioritat passa, evidentment, per potenciar l'ús en bicicleta i a peu i per potenciar també el transport públic. Sent conscients de que Cardedeu té una necessitat interurbana amb altres municipis, com per exemple en Cànoves, i en aquest sentit proposem un transport públic
mancomunat amb Cànoves. Heu dit també que per culpa de que el centre està pacificat va en detriment del comerç de Cardedeu. Bé, crec que això és fer una mica de demagògia, entre altres coses, perquè tant a l'estat espanyol com a les ciutats europees s'ha demostrat sobradament que peatonalitzar el centre no va en detriment de la qualitat del comerç, sinó que la reflexió que hem de fer crec que va més enllà. No és qüestió de que el centre va en detriment perquè s'ha peatonalitzat el centre, sinó que quines noves pràctiques de comerç té la nostra ciutadania. Crec que les pràctiques de comerç han canviat, és a dir, hi ha molts més competidors que fa 30 anys que van a les grans superfícies. El volum de compra que abans es feia al centre o als comerços locals, malauradament, es fan a les grans superfícies i crec que no és precisament la CUP la culpable de que això estigui passant, si són altres partits polítics que en altres administracions no han plantat cara en aquestes grans superfícies, que sí que han anat en detriment del comerç local. Crec també que la vocació comercial no ha donat continuïtat als negocis, bàsicament perquè la gent es jubila i els joves no tenen aquesta vocació comercial, i a més hi ha hagut un canvi d'hàbits dels compradors. No només en el que compraven, sinó d'on compraven. I aquest és el repte. Fer del comerç de Cardedeu, si és que ho barreges amb la mobilitat, fer del comerç de Cardedeu un comerç competitiu i amb noves propostes que faci que pugui competir amb les grans superfícies. I això no passa perquè el cotxe pugui passar per centre del poble. Entre altres coses, perquè la mobilitat, com alguns ja heu dit, no només és un tema mediambiental, sinó que també és un tema de salut pública. Moltes gràcies. Tancarà aquesta primera ronda a l'Enrique Gimeno, de Ciutadans. Bueno, la verdad es que escuchando a los candidatos, pues a mí lo que me sorprende es que hay un elevado nivel de consenso en muchas propuestas. Entonces, a mí lo que me inquieta es que no se haya conseguido ese consenso previamente y se estén tomando decisiones brutales, para mí me parecen escandalosas, como precisamente el parking de bicicletas de la Plaza de Alsina. Me parece. Sí. Y eso revela una actitud realmente de poco respeto a los vecinos y de poca sensibilidad estética. Y la verdad es que yo que vivo en esa plaza me siento maltratado. Está muy bien. Nosotros, Ciudadanos, promueve el transporte en bicicleta. Yo creo que haciendo las cosas con sensibilidad, con respeto y contando con todos, no rellenando un formulario, porque a veces hacen encuesta vía formulario, que a mí me gustaría saber cuántas personas participan en estas encuestas que después avalan decisiones políticas. Pero bueno, yo lo que creo es que, y lo que piensa Ciudadanos, es que en lo que hay que promover, porque hay elementos favorables para conseguir un consenso, es un plan de movilidad sostenible para Cardedeu consensuado, que potencie, y en eso estamos de acuerdo nosotros, quizá todos los que estamos aquí no estamos de acuerdo, pero muchos sí, que potencie efectivamente las zonas peatonales, el uso de la bicicleta, los parkings de bicicletas, los carriles bici, pero también, y eso es fundamental porque es la otra vertiente del problema, el impacto económico que tiene pues la organización de la movilidad en Cardedeu en el comercio. Y eso requiere, y en la actividad económica, un estudio riguroso. Un estudio riguroso y ponderado. Tenim diverses rèpliques demanades, Anna Costa, Demòcrates, després tenim Jordi Nadal i continuem. Gràcies. És que pensàvem que parlaríem només de mobilitat i hem barrejat molts temes i nosaltres no hem comentat res de comerç, ni d'aparcaments, ni de tot això, perquè ho teníem en un altre bloc, però volem fer-hi esment. Molt breument, això sí, que dèiem de fer apunts. Sí, però per tancar el tema de la mobilitat. Bé, és a dir, nosaltres també estem... Anna, perdona, per aclarir, hi ha un bloc de desenvolupament econòmic local, no? Sí. Ho dic perquè no sé si el comerç el teniu previst. Sí, llavors allà ho reiteraré, però en tot cas, per incidir més en el tema de mobilitat, el tema de l'aparcament, i ja el comentarem, com dius Enric, en el moment de comerç. Nosaltres apostem per la bici, apostem per anar a peu, apostem clarament per la pacificació d'espais sensibles, però volem deixar de demonitzar el cotxe. És a dir, no podem entendre el cotxe com un dimoni. Tots el podem necessitar en un moment determinat i hem de crear una cultura de mobilitat que ens permeti combinar totes les coses. Hem de poder fer més ample el pas del pont de Pedra de la Riera, hem de desembossar el projecte del carrer del Pi, que està preparat però no s'acaba de desembossar.
arreglar les voreres, com tu has dit, Álvaro. Hi ha moltes coses, vull dir que la mobilitat és moltes coses més que la mobilitat només. Torn per Jordi Nadal i després Álvaro Blanco. Jo intentaré ser molt breu, només una puntualització. Hi ha un tema que aquí ha sortit recurrentment, sobretot per tant per Esquerra com per la CUP, que són qui fins ara han estat gestionant el tema de la mobilitat, que han vingut a dir que demanen confiança i entenen que cal consens. Precisament el que ens ha mancat aquests 4 anys és una política que establís consensos amb aquells temes que són de poble i que, evidentment, la mobilitat, com bé comentaven, transcendeix, no és una cosa que se solucioni en 4 anys, és una cosa que és contínua. Si volem realment solucionar el problema de la mobilitat i fer-ho, fer que el poble sigui amable amb el comerç i el poble sigui amable amb la gent, evidentment ens caldrà consens. I consens és molt diferent a com s'ha fet fins ara. Volia preguntar-li a la Vera que per on faria passar la ronda que comentava, perquè nosaltres, clar, parlàvem de la modificació del POM, però el nostre partit vol donar prioritat a les zones i als espais verds i creiem que, m'interessava saber si em podria comentar per on la volia fer passar. Lo que necesitamos es móvil, o sea, necesitamos rondas, porque si no nos embozamos donde no toca, ¿no? Y hay varias propuestas, pues tendríamos que mirarlas, eso se puede consensuar, porque el coche tampoco es un demonio, ¿no? O sea, son temas que también se deben de consensuar entre todos, pero lo que sí que nos debe de quedar claro a nosotros es que el tema de el coche, todos necesitamos el coche, es un problema real en realidad. O sea, no solo vivimos aquí dentro, sino que nos movemos, ¿no? Entonces, es un tema que se debe tratar y no se debe demonizar o no sé qué se ha dicho, que el coche era algo muy feo. No. Si no té Josep Quesada, sí, dels socialistes. Breument també, ja s'ha comentat aquí, jo penso que un dels problemes principals que tenim a Cardedeu precisament és els desplaçaments de pas per Cardedeu. Molta gent es queda moltes vegades atrapada dins dels nostres carrers i el que nosaltres proposem per evitar això és precisament és una clara jerarquització dels carrers per tal que els vehicles que vinguin de pas circulin de forma àgil i sense que es pertorbi el funcionament habitual de Cardedeu. Jo crec que és la manera de fer-ho. Enric Oliver, després torn per Enrique Gimeno i la Laia Muñoz. Molt bé, el company Jordi Nadal parlava que el tema de la mobilitat és una qüestió de model de poble i parlava que era necessari establir consens. Nosaltres només fa 4 anys que som a govern. I recordo que fa 4 anys en aquest debat es parlava, o hi havia la representant del seu partit de Convergència en aquell moment, proposava una ronda oest que de consens en tenia ben poc. Per tant, abans d'exigir segons que els altres també s'ha de fer certa reflexió. El senyor Enrique de Ciudadanos no li agrada la bicicleta o tal com diu la bicicleta? Sí que m'agrada, s'equivoca, no m'agrada el que han fet. Bueno, exacte, no li agrada el que hem fet. Jo li voldria recordar que allà on hi ha ara la bicicleta, no sé si recorda vostè què hi havia. No li agrada a ningú el que han fet, a ningú. Bueno, no coneixen a cap persona. Doncs accepto totes les crítiques al respecte, només faltaria. Sí, sí, sí. Però en el lloc on hi ha ara la bicicleta, que sembla que puguis enlletgir l'espai, allà hi havia contenidors de brossa. No és que siguin gaire més macos que la bicicleta. I si no, segurament hi havia un cotxe que és un trasto de ferro de 400 quilos, que tampoc és que sigui especialment bonic. No, si tot el que tenim a la plaça Joan Alsina és molt lleig, és veritat. Nosaltres... Alguna responsabilitat té vostè en això. Nosaltres ens postulem com a motors de canvi. No em fa vergonya dir-ho. Som els dels carrils bicicleta relligant equipaments municipals. Som els de zones 30 més àmplies o esteses a tot el municipi. Som els de les plataformes i els passos elevats per guanyar seguretat i accessibilitat, passos elevats i il·luminats. També som defensors del transport públic i col·lectiu, tal com s'ha dit, i a més a més també estem engegant projectes de mobilitat compartida i elèctrica. I som els dels aparcaments de proximitat. Hi ha reflexions a fer, evidentment, però quan parlem de comerç us preguntaré si sabeu les places d'aparcament en superfície que hi ha al centre de Cardedeu i m'agradarà veure fins on tenim l'exercici, fins on hem madurat
la quantitat de cotxes que cada dia passen pels carrers del nostre. Anirem tancant aquest bloc. L'Enrique Jimeno tenia la paraula demanada, després la Laia i el Quique. Només molt ràpid. Hay una cosa que no ha salido hasta ahora y es la desconexión que tiene el Poble Sec con el resto de Cardedeu. Y es un tema, a mi juicio nuestro, prioritario. Dignificar la conexión, sobre todo para viandantes y para coches, encontrar la solución. Pero no podemos permitirnos el lujo de tener un barrio en mal comunicado, saturado, ¿no? Del tráfico que padece y al mismo tiempo mal comunicado de una forma indigna. No es un tema del que nos podamos olvidar. Y hay una cuestión asociada. Y es que, a nuestro juicio, los barrios como el Estalvi o el Poble Sec, no han sido la prioridad de la acción municipal. Y tendríamos que tratar con mucho cariño, con mucha delicadeza, con mucha fineza a estos barrios. La prueba de que no se hace, pues precisamente es la Plaza de Alsina y ese parking de bicicletas horroroso. Yo le propongo al equipo municipal que consulte internet y vea que hay mil fórmulas, mil alternativas estéticas, delicadas con el entorno, bien integradas en el entorno, para instalar aparcamientos de bicicletas. Desde luego, el genio que ha diseñado ese aparcamiento pues realmente merece un premio. Laia Muñoz. Sí, jo? Vale. Volia dir diverses coses. En primer lloc, no és una qüestió de demonitzar el cotxe, és una qüestió de deixar de fer normal l'ús d'una cosa que és totalment anormal i totalment contaminant. Això per una banda. En segon lloc, els problemes que hi puguin haver-hi de mobilitat a Cardedeu no passen per ficar-hi rondes, perquè el que crec és que això encara incentivaria més l'ús del cotxe. Els cotxes que venen de Cànoves i que passen per Cardedeu no hi ha un problema real de trànsit. On pot haver un problema real de trànsit són les persones que venen de Granollers i passen per la carretera de Dosrius i a l'inrevés. I en tot cas aquí la proposta és fer una proposta de malla de carrers que pugin i baixin en el trànsit i d'aquesta manera es podria descongestionar els carrers com Verge del Pilar, entre d'altres. I agafant la paraula del que ha dit l'Enric, en termes d'accidentalitat, només per donar-vos unes dades, en el 2016, 2017 i 2018 han sigut els anys, des del 2011, on menys accidents de trànsit hi ha hagut a Cardedeu. En el 2018 hi van haver-hi 75 accidents. Diria jo que aquesta reducció dels accidents és precisament perquè s'ha fet una aposta clara de la seguretat vial en aquest municipi que crec que passa, entre altres motius, perquè s'ha pacificat i s'ha reduït la velocitat màxima permesa en el poble. Quique Fuentes, d'En Comú Podem. Quiero sacar un tema que no creo que no se ha comentado todavía, que es el transporte interurbano en Cardedeu. Es decir, se ha hecho un gran esfuerzo, hay que reconocerlo, se ha comprado un autobús nuevo, se han ampliado las plazas, pero estos próximos 4 años tenemos que ir un paso más, incluso mirar si podemos construir diseñar una segunda línea de transporte para llegar a más partes del municipio, porque hay mucha gente que coge el bus para llegar a los institutos o gente mayor que baja al mercado para comprar. Hay que seguir en esa línea. Nosotros apostaremos también por el transporte interurbano comunitario. Molt bé, molt breument, Anna Costa, per acabar, volia fer un matís. No, només una resposta a l'Enric. Nosaltres una de les propostes que tenim és pacificar, acabar la pacificació de Doctor Klein fins a Àngel Guimerà i ens carregaríem entre 12 i 14 places de pàrquing, les tenim comptades. El trauríeu? Trauríeu el fet de pacificar, vols dir? No, dic que quan ho puguem fer, en aquell cas només ens carregaríem aquestes per donar molta més possibilitat al comerç i a les persones. No hem comptat les places després que tenim a l'aparcament. Després us les diré, jo sí que les diré. Però està clar que en necessitem i també tenim la nostra proposta que comentarem més endavant. Molt bé, no tenim temps per més. Evidentment, el tema de la mobilitat estem segurs que dona per molt més, però hem d'anar avançant en el debat, així que tanquem aquest primer bloc i anem pel segon. El segon bloc, com us hem comentat a l'inici, parla sobre habitatge.
La creació d'habitatge social ha estat un dels temes clau en els quals els partits de govern més cops han declarat sentir-se molt orgullosos de les decisions que s'han pres durant aquest mandat, especialment en el cas de la candidatura d'Unitat Popular, amb una regidoria amb Benet Fuster al capdavant, han declarat en diverses ocasions que es tracta probablement d'un dels pilars on han fet millor feina amb la generació d'un parc d'habitatge social. Durant les darreres setmanes, però, hem pogut sentir diverses propostes de la resta de candidats en aquest sentit, totes amb l'objectiu de fer la vivenda més accessible a tothom. Alguns amb propostes més adreçades als joves, d'altres amb propostes per a gent gran o amb propostes adreçades a gent amb dificultats socioeconòmiques. I anem a veure ja qui començarà aquest segon bloc. Serà Josep Quesada, del Partit dels Socialistes de Catalunya. Moltes gràcies. Aviam, per nosaltres el dret d'accés a l'habitatge és un dret prioritari i per tant creiem que les administracions públiques han d'invertir diners per garantir aquest dret. La nostra proposta, per tant, és incrementar els recursos en els serveis de, tant econòmics com personals en els serveis d'habitatge de l'Ajuntament. En aquest sentit, també aprofitant la modificació que ha fet el govern de l'Estat espanyol, destinar part dels superàvits pressupostaris a polítiques de rehabilitació, a polítiques de construcció i a polítiques de continuar adquirint els habitatges. També nosaltres el que volem fer també és un pla d'estímul per tal de que els propietaris de pisos buits posin aquests pisos a disposició de la borsa de lloguer per generar lloguers assequibles, com subvencionant el 50% de l'IBI, per exemple. També nosaltres fem dues propostes a nivell de modificació de POM per facilitar l'accés a l'habitatge. Una és, en determinats llocs de Cardedeu, els locals en planta baixa, que puguin ser transformats habitatges per a gent gran i per a gent amb diversitats funcionals, i per incrementar també el parc d'habitatges, introduir una nova clau urbanística, que seria l'ús residencial cooperatiu en terrenys de titularitat pública per incrementar aquest parc d'habitatges. I finalment nosaltres ens comprometem, farem que el 10% d'aprofitament que rep l'Ajuntament en desenvolupament dels desenvolupaments comercials, destinar-los a habitatge de lloguer social, tot cercant la col·laboració público-privada. Molt bé, moltes gràcies. Tenim ja torns demanats d'Enric Oliver, i Anna Costa i de Laia Muñoz. Moltes gràcies. Ens agrada escoltar el senyor Quesada, que també ja reconeixia abans que el seu model també és en bicicleta i a peu, i ara també per l'habitatge social. Són qüestions que hem posat nosaltres damunt la taula. En el programa d'Esquerra enfatitzem que l'habitatge és un dret, perquè perseguim la justícia social i això ens avala, és el valor intrínsec del nostre grup polític. A França tenen un parc del 15% de lloguer social, un 33% a Holanda, i concretament a la ciutat d'Amsterdam i Viena, que són els paradigmes, arriben al 48-49%. Estem a les beceroles d'apropar-nos al 20%, que seria el mínim exigible. Estem a les beceroles, començaria a ser raonable a partir d'aquest 20%, i anem amb retard a Cardedeu, a Catalunya, i a l'Estat espanyol. A Cardedeu, a més, si aterrem a Cardedeu, tenim a més el hàndicap de l'increment de preu, perquè Cardedeu és un poble on hi ha molta gent que hi vol venir a viure, i a més això també encareix. Però aquests anys hem fet coses. És incipient. Comencem amb molta energia, però s'havia de començar. Arranjament de les quatre casetes dels mestres, amb 164.000 euros de cost. Inversions a la casa de Teresa Oller, on hi poden habitar 11 persones, amb 325.000 euros de cost. Adquisició de 5 pisos a la banca per un valor de 360.000 euros. Cessions de privats, d'un privat, més un pis que lloguem per rellogar. Total, 875.000 euros d'inversió. Sabeu que és poc, però és la primera pedra per anar fent. I tenim la intenció de seguir ampliant el parc social, i ho farem utilitzant els drets de tanteig i retracte quan hi hagi vendes de bancs, de grans bancs o de fons voltors, per incentivar la cessió de particulars via conveni o també bonificant, com deia el senyor Quesada, tot i que s'ha errat en el percentatge, no és d'un 50, sinó que la llei actualment aprovada fa dos o tres mesos, permet una reducció del 95% en l'IBI i un recàrrec, en aquest cas, el 50 que vostè deia, és el recàrrec que podríem aplicar en pisos buits de gran tenidors. Per tant, a les ordenances fiscals que s'hauran de posar sobre la taula el mes d'octubre, ja d'aquí 4 dies, haurem de tractar aquests temes per
per seguir en aquest camí. Us recordo la necessitat d'intentar sintetitzar una miqueta més perquè després haurem d'intentar compensar una mica els temps i potser al final us quedeu amb molt poc temps. Ana Costa, aprofito també per comentar que mireu de no parlar directament al micròfon, que us el baixeu una miqueta, perquè si no el so a vegades pot ser una mica difícil. Sí, amb algunes de les propostes que nosaltres venim fent públiques des de la primera presentació del nostre equip al mes de novembre, com és proposar el canvi i facilitar el canvi d'ús dels locals buits sempre que el tema ho permeti, les condicions urbanístiques, perquè no sempre es pot, no? Ajudar en els amos d'aquests locals buits a que puguin fer aquest canvi si els hi permet les condicions i convertir-lo en habitatge assequible per joves, grans o qualsevol persona que ho necessiti, no? Per descomptat, també, una vegada l'Ajuntament hagi fet efectiu la compra de l'espai del casino dels Pinetons. Està fet efectiu. Doncs l'actual govern ho ha dit, bastament. Doncs allà pensem construir-hi habitatges tutelats per persones grans. Laia? Sí, bé, jo celebro que la majoria dels partits polítics portin en el seu programa electoral polítiques d'habitatge. Serà que el que portava la CUP fa 4 anys ha servit per marcar l'agenda política de la resta dels partits. Dit això, les polítiques socials, com bé sabeu, són la nostra prioritat i l'habitatge n'és una d'elles i, per tant, volem continuar treballant. Per una banda, continuar ampliant el parc social d'habitatge, que el 2015 havia 0 habitatges i actualment en tenim 18. Però també hem de continuar treballant perquè creu hi hagi un habitatge assequible. Com ho volem fer? Doncs ja ho heu dit a alguns de vosaltres, bonificant l'IBI al 95% en aquells pisos buits per tal que els posin a lloguer i en cas que no ho vulguin fer, doncs un recàrrec al 50% d'aquests pisos buits. Actualment tenim 52 pisos de grans tenidors buits i 230 aproximadament de petits. També volem facilitar la conversió dels locals buits que estiguin lluny de les àrees comercials en habitatge protegit. Evidentment, volem continuar donant tot el suport, tant tècnic com econòmic, a altres maneres de tinença, com les cooperatives d'habitatge, en la que d'aquesta manera serien espais que es traurien de l'especulació urbanística i, evidentment, com no podia ser d'una altra manera, volem veure les primeres pedres en el casino, perquè d'aquesta manera el projecte social que les persones que l'ocupaven hi volien veure. Però tot i així, no vull acabar la meva primera intervenció en aplaudir que el PSC porti mesures a favor de l'habitatge, però possiblement actualment no estaríem en aquesta trista situació si vosaltres mateixos en el 2009 no haguéssiu signat el decret de desnonament exprés al capdavant de la ministra Chacón. Álvaro Blanco, de Gent pel Canvi. Bueno, primer de tot volia esmentar que nosaltres, concretament quan estava Jordi a govern, va ser la primera persona en posar-se en contacte amb la plataforma d'afectats per la crisi, que actualment cal continuar treballant a l'Ajuntament, només esmentar-ho. També dir que quan es fan les coses malament, normalment es diu, però també volem reconèixer doncs, que sí que han sigut un encert augmentar, no, ampliar el parc social, que ha passat de 0 a 15. Per això també ho reconeixem. Han parlat també de la modificació de l'IBI i jo crec que a vegades també ens quedem molt amb dades i números i falten propostes més concretes i nosaltres en podem esmentar dues ràpidament, que seria la reducció de les tasques dels residus domèstics pel jovent. També, bueno, aquí justament surt un tema, residus, que crec que si tenien majoria absoluta i justament en el programa porten ara propostes que parlen d'entorn a això, no sé perquè abans no les ha volgut encetar o tirar cap endavant, sinó que s'han esperat aquesta nova legislatura. També m'agradaria comentar un altre aspecte parlant d'habitatge, que seria la creació d'un habitatge social destinat per la gent gran a la zona del casino popular, amb espais comuns com podien ser menjadors i una bugaderia. Jordi Nadal. Sí, a veure, un parell o tres de cosetes. De la primera, efectivament, jo crec que aquí hi ha hagut bastant consens de que la feina que s'ha fet des d'aquesta regidoria que portava la CUP, em sembla que ara alguns us estan estirant una miqueta la medalla i jo us la dono a vosaltres perquè heu fet bona feina aquí i tant és així que hi ha bastant consens respecte de que hem de tots, qui ens toqui governar, seguir en aquesta línia i fer-la créixer. Sí que és cert que potser jo, a més d'una ocasió, parlant amb els regidors, hi ha 2 o 3 iniciatives que i fins i tot algunes les heu intentat i no heu acabat de sortir-vos, com per exemple la possibilitat de que alguns locals, que actualment a Cardeu n'hi ha moltíssims de buits,
que es poguessin reconvertir a través d'un informe tècnic que ho permetés en vivendes, evidentment amb el compromís de que fossin posades en ús social durant els primers 5 anys, de tal manera que s'hi beneficia el llogater i si se'n beneficia el propietari, per exemple, opcions com aquestes o de donar certes ajudes a persones de menys de 35 anys, que són les que més estan tenint dificultats a trobar una vivenda. Totes aquestes mesures, quan parlem de propietaris que han de posar el seu pis al lloguer social, efectivament, si es troben que des de l'Ajuntament es protegeix accions d'ocupació, etcètera, etcètera, efectivament això desmotivarà moltíssim a qui realment tingui dubtes de si posar o no el seu pis en lloguer social. I una nota final, i aquesta sí que la vull dir a la gent del PP, de Ciutadans i del PSC, és que molt sovint us hem sentit en els vostres partits polítics parlar moltíssim de la defensa de la Constitució espanyola i en uns articles com el 155, al qual li teniu molt de carinyo. N'hi ha un altre que parla del dret a l'habitatge, ara que estem parlant d'això. Si li tinguéssiu tant de carinyo en aquest, probablement no estaríem on estem. Justament tenia la paraula demanada Vera Cruz Miranda, del PP. Sí, la verdad es que nos encanta el 155. De hecho, se aplicó y tampoco pasó nada. El derecho a la vivienda, hay derecho a la vivienda. Silenci, sisplau. Demanaríem una mica de silenci, sisplau, entre el públic. Si no pasó nada, si tampoco pasó nada. El derecho... Silencio, el derecho a la vivienda, por eso yo creo que en este tema vamos a ponernos más o menos de acuerdo en que hay que hacer vivienda social. Se pueden hacer bloques, se pueden hacer desde el ayuntamiento se puede incentivar y se puede ayudar el tema del derecho a la vivienda. Y sobre todo estos alquileres sociales, alguien lo ha dicho, para las personas mayores, que merecen nuestra especial atención, y también para los jóvenes. El tema de los jóvenes quizá es un tema que se debe ampliar, porque ¿qué es joven, no? Y el tema de la vivienda es complicado para... pensamos en jóvenes de 20 años, pero que quizá se puede ampliar ese periodo. Con respecto a la vivienda, yo creo que también es un tema que deberíamos y que podríamos llegar a un consenso y que nos deberíamos de plantear también qué tipo de ciudad queremos, ¿no? Qué tipo de ciudad queremos para que la gente venga a vivir, ¿no? Le apetezca venir a vivir, ¿no? Y este es un tema que yo creo que también es para otro debate, quizá, y que entre todos también podríamos buscar un consenso y una solución de a ver qué tipo de ciudad queremos, que en realidad es la mejora también de esta vivienda. Y otro tema, que también tenemos el derecho a la vivienda, pero también tenemos el derecho a la propiedad privada. Creo que esto también entra dentro de este punto, que debemos respetar el derecho a la propiedad privada, ¿no? Es un derecho que todos tenemos y que, por mucho que a algunos no les guste, se debe respetar. Porque las casas ocupadas ilegales, este tipo de cosas, no las debemos de fomentar de ninguna de las maneras. Quique Fuentes, dan como pueden. No, yo primero decir que... El comentario que has hecho sobre 155 provocó que el pueblo catalán perdiese su capacidad de decisión. Yo entiendo la democracia de otra manera, por lo tanto, no estoy nada de acuerdo con lo que has dicho. Si se da un golpe de Estado... Continuem amb qüestions d'habitatge. Volviendo ya al tema, el tema de habitatge, a mí es un tema que me preocupa bastante, porque... Por motivos personales, yo veo gente de mi entorno que se tiene que ir de Cardedeu, porque los precios de alquiler están muy caros y no pueden afrontarlo. Entonces, nosotros desde En Comú Podem, lo que proponemos, aparte de la medida esta que ha aprobado Ada Colau en el Ayuntamiento de Barcelona, que es del 30% de todas las nuevas construcciones que sean de obligado uso de habitatge públic, pedimos también, queremos también ofrecer una ayuda de alquiler a las personas, de igual edad, simplemente por criterios de situación familiar. Seguiremos ampliando el parque de habitatge social, que hay que reconocer que se ha hecho un grandísimo trabajo estos últimos 4 años. Han pasado, si no me equivoco, lo digo de memoria, de 0 a 15, por lo tanto es un trabajo excepcional y sería hipócrita no decirlo. Y también tenemos que seguir presionando al Gobierno del Estado, que es el que va a poder tener la competencia de que los propios ayuntamientos seamos los que podamos regular el precio de alquiler por zonas en nuestro municipio. Y eso es importantísimo. Y esto es una ley que seguramente se acabe aprobando, porque tiene toda la pinta,
pero tenemos que desde los ayuntamientos, seamos del color político que seamos, tenemos que presionar al gobierno de España para que lo haga, y al gobierno de la Generalitat, que no haga una propuesta a medias como la que ha aprobado esta semana. Molt bé. Enric Oliver. Doncs mira, bé, just el comentari que feia el Quique, aquesta setmana s'ha tirat endavant o s'ha promogut una modificació legislativa a Catalunya. Haurem de fer, i estic segur que escoltant el que dieu estarem tots d'acord, haurem de, Cardeu ja té una demanda forta i acreditada, i això ho tenim sobradament acreditat, però a més ara la nova nomenclatura és que haurem de manifestar que a Cardeu tenim una àrea d'habitatge tens, és a dir, que hi ha més demandats d'habitatge de lloguer que no pas habitatges en el lloguer situats, i que a més la renda disponible de les persones que volen accedir al lloguer es veu molt afectada pels preus actuals. Celebro que hi siguem. Només una coseta, com que ha sortit diverses vegades el tema de la modificació del tema dels baixos locals buits, és una feina tècnica complexa, s'ha de dir, nosaltres ho portem al programa i aquí a la platea hi ha exregidors d'urbanisme, s'haurà de fer una modificació del PUM, no només per decidir que en el local baix de no eix comercial, sobretot, de no eix comercial, hi pot anar també una vivenda, sinó a més llavors modificar les possibles densitats, perquè normalment aquests blocs ja s'han gastat la capacitat de fer habitatge en els pisos alts i per tant això incorpora modificació de densitat i per tant només ho seria possible en aquells casos en què el baix local recuperat sigui per habitatge protegit. Hem d'anar acabant aquest bloc també. Tenia la paraula demanada a la Laia Muñoz i després l'Enrique Jimena. Sí, diverses coses. En primer lloc, a mi m'agrada que tothom parli de justícia social, però alhora també m'esgarrifa quan sento parlar de manera que estigmatitzeu i criminalitzeu a les persones que estan ocupant un habitatge simplement perquè no poden assumir els preus del mercat immobiliari. Preus del mercat immobiliari que alguns dels partits que avui aquí presents han provocat. Això per una banda. Per una altra banda, o sigui que sisplau, prou de criminalitzar les persones que ocupen vivendes per poder-hi viure. D'altra banda, aquí parlem d'ajuts al lloguer per a les persones joves o persones grans, bueno, diferents maneres, heu dit, d'oferir ajuts al lloguer. Això actualment a serveis socials ja ho fa. Hi ha un reglament de prestacions econòmiques en què s'ofereixen ajuts al lloguer tant per entrar-hi a viure com per mantenir l'habitatge i no perdre'l, i no només de lloguer, sinó que també d'hipoteca, sempre i quan es garanteixi que es poden continuar pagant els habitatges. I a més, no és una qüestió a vegades de tenir més recursos, sinó de gestionar els recursos que ja existeixen. I en aquest sentit, l'Ajuntament de Cardedeu ha fet una molt bona feina de trucar a totes les persones que tenen dificultats per fer front al pagament del lloguer, informar-los simplement de la convocatòria d'ajuts al lloguer que ofereix la Generalitat. I per posar dades, que a mi m'agrada molt sempre acompanyar el que dic amb dades, el 2015 39 persones van aprovar-se l'ajut al lloguer, i el 2018 114 persones es van beneficiar d'aquest ajut al lloguer. I això és un impacte de 230.000 euros en totes aquestes persones. Enrique Jimeno, que hem d'anar avançant. Sí, Enrique Jimeno. Bueno, aprovechando la referencia que usted ha hecho, señor Nadal, Señor Jimeno, acostéis una miqueta al micrófono. Enrique. Sí, no, digo que me ha parecido muy forzada la referencia, perdone que le diga. Y además que debe de ser que desconoce usted el programa de Ciudadanos y las propuestas que hace. Lo desconozco en absoluto. Lo desconoce. Absolutamente. Estaría bien que lo leyera, es bueno conocer a los demás. Yo sencillamente le digo, mire, Ciudadanos lo que defiende es el respeto a la ley. Y hay algunos que no la han respetado. Entonces, pues claro, pasan las cosas que pasan. A nosotros no nos gusta el 155 y, bueno, claro, pero si no se respeta la ley, pues ya digo, tiene consecuencias que son desagradables para todos, porque ahora estamos nosotros centrando mucho el debate en cuestiones muy puntuales. Yo les confieso que en algún momento pienso, a ver, estamos orillando un tema básico, ¿no? Hemos vivido 4 años horribles, horribles. Entonces, que están teniendo unas consecuencias devastadoras en la convivencia, en todos los aspectos. Claro, al focalizar la atención en temas muy concretos, orillamos este tema, que es el gran tema. Y es el tema que ha llevado a Ciudadanos a presentarse en Cardedeu, la verdad. Entonces, hemos de hablar del respeto a la ley, de no abusar del poder institucional que tiene el ayuntamiento. Oiga, en las cosas buenas que hacen, mire, y que promueven la justicia social, nos van a tener al lado. Así de sencillo.
Nosotros, Ciudadanos, en su programa, tiene propuestas muy similares a algunas que defienden el resto de los partidos y la verdad es que nos complace que así sea. Y no tendremos ningún problema en promover esas políticas de vivienda social, de bueno, facilitar a las personas sin recursos... Ja que vagi acabant la intervenció. Sí, sí, facilitar a las personas sin recursos el acceso a la vivienda mediando entre arrendatarios y arrendadores y, bueno, en definitiva, facilitando a los jóvenes ese acceso a la vivienda. Allí nos encontraremos. A mi no m'agrada tallar-los, però al final del debat igual només poden parlar un 30 segons en l'últim bloc. Llavors intento doncs, que a poc aneu acumulant temps pel final, perquè si no, al final haurem de compensar i sabria greu que no poguéssiu parlar de tot el que heu de parlar. Hem d'anar acabant aquest bloc. Sisplau, molt ràpidament, Josep Quesada, i en tres paraules, Josep Quesada, sí, Anna Costa i Álvaro Blanco. Sí, jo, molt senzill, jo crec que no ha estat la CUP que ha posat el debat de l'habitatge i ha sentat a l'habitatge a Cardedeu. Jo crec que l'habitatge ha sigut sobrevingut a tots els municipis i tots els municipis han tingut el mateix problema. La CUP ha estat aquí... Ha sigut sobrevingut per el decret express que vau aprovar vosaltres. No, això no és veritat, Laia. No és veritat. No. L'octubre del 2015 es va aprovar una ordenança de pisos buits per fer un cens. Sí, però... Era l'octubre del 2015, sí, no va ser abans. Sí, no, però quin resultat ha estat aquesta ordenança? Perquè el mateix regidor d'habitatge amb una jornada que vaig estar jo present va reconèixer que això no havia funcionat, senyor alcalde. Bueno, ho tenim sensat i podem aprofitar-ho ara. Per tant, les coses clares. Per tant, jo crec que no ha estat la CUP la que ha posat al centre del debat. Jo penso que ha sigut la realitat socioeconòmica que ha viscut que ha posat l'habitatge en el centre del debat i a la qual totes les forces s'han sumat. Res més que això. Anna. Perdó. Enric, no? Parlem d'habitatge. M'he quedat de pedra quan has dit que Ciudadanos no heu donat recolzament al 155. No, i que voleu justícia social. Escolta'm, com dieu els que parleu en castellà, la velocidad se demuestra andando. Que podeu manifestar-vos en contra del 155, a favor del respecte als nostres presos polítics, als nostres exiliats, i seria una manera de... Álvaro Blanco, rèplica molt breu, però molt breu vol dir de 10 segons. És inquietant com usted mezcla los temas. Yo he hablado de respeto a la ley. ¿Y a las personas qué? No, y a las personas, evidentemente. Pero, sí. Y por tanto, eso es compatible. Pues no hay nada más democrático que la ley democrática y el respeto a la ley democrática. Quien se la salta, quien utiliza las instituciones para marginar a parte de la población e imponerle su ideología... no està respectant la llei i no està respectant a les persones. Crec que ha quedat clara la posició. Anna Costa, Josep Quesada, us demanaria que baixéssiu una miqueta el micròfon i no us hi acostéssiu tant, perquè llavors no se sent bé. I tancarà aquest bloc ara l'Álvaro Blanco. No, jo tenia la... És que, bueno, podem fer una rèplica però de 10 segons, perquè justament Laia Muñoz, Enric Oliver, aneu molt passats de temps i després no us podré donar la paraula al final. 10 segons, seran 10 segons. Álvaro, sisplau. No, respecte a aquest aspecte que ha sortit ara... Per sota, baixar-lo una mica, així, ja està bé. Sí, ara. Més avall, baixa el micro, no cal que t'hi costis. Aquí? Sí. Respecte al que ha sortit ara del 155, jo crec que la gent avui també va escoltar propostes més concretes de Cardedeu. Ara aquí comença a encetar un debat sobre el 155, que personalment estic en contra, perquè va paralitzar les nostres institucions, però ja crec que no toca, no és el joc. Si algú té algun interès dintre del seu partit de pujar cadires, doncs crec que s'ha equivocat de joc. Molt breument, Laia i Enric, per acabar. Sí, jo només al senyor Enrique de Ciutadans, a mi em sorprèn molt que ara i ahir a la política de cafè parlés de justícia social quan en el seu espot de campanya tenen la vergonya d'atrevir-se a amenaçar les persones que viuen en cases ocupades. I torno a dir el mateix, sap vostè que la gran majoria de les persones que ocupen ho fan per tenir un lloc on poder viure? Ho sap? ¿Le puedo responder? No, ara no, deixa'm acabar. És molt revelador. Deixa'm acabar, no, és que no he acabat.
No he acabat. No he acabat, no he acabat. I d'altra banda, vostè diu que ens informem i llegim el seu programa. Creu-me que jo he estat una setmana intentant trobar el seu programa a la pàgina web i a la biblioteca municipal i he sigut incapaç de trobar-lo. Jo em sembla que el programa... Hem parlat poquet. 5 segons. El programa, jo vaig estar veient l'entrevista que li van fer a Ràdio Televisió Cardedeu, l'entrevista en profunditat, i diria que el programa bàsicament tenia un punt, que era treure els llaços grocs, i ja està. Per qui vulgui saber-lo, ja el sap. Pues, bueno, pido la palabra. Aquí hay candidatos con problemas de comprensión lectora. Yo le aconsejo que se esmere más. Yo, si quiere, les proporciono el programa al acabar la entrevista y lo pueden ver. Y lo pueden leer y lo pueden leer con detenimiento. Y verá que de los lazos amarillos no hay ni una sola mención. Sí que habla mucho del abuso del espacio público, pero yo quería hablar de vivienda. Molt bé. Jo querria parlar de vivienda. Acabem aquest tema ja perquè hem de parlar del seu bloc. Perdone, ¿puedo hablar de vivienda? Bien, ustedes lo que hacen es sacar otros temas para acosar... Con ese tema, usted ha sacado el 155, usted se ha apuntado, usted también, pero a mí no me interesa hablar de 155, yo quería hablar de vivienda. Tanquem el tema d'habitatge amb una intervenció molt breu d'Enric Oliver. Perdone, usted ha hablado de la ocupación. Senyor Gimeno, hauríem d'acabar perquè si no, no tindrà temps de parlar després. Claro, pero si me hacen alusiones y después no puedo responder, como ha dicho... No, sí, pot contestar, però només l'adverteixo que després tindrà menys temps. Ràpidamente, mire... Nosotros distinguimos entre una ocupación en casos de necesidad y otra ocupación lúdica que tiene un carácter ideológico y reivindicativo y que no responde a una necesidad real. En los casos de una ocupación que realmente responde a una situación de necesidad, lo que hay que hacer es mediar. Y lo que hay que hacer entre los propietarios y esas personas que están en un estado de necesidad. Este tópico de que Ciudadanos es insensible socialmente no tiene aval ninguno. Ninguno. Molt bé. Per acabar, Enric Oliver, molt breument, sisplau. Sí, seré molt respectuós amb aquests 10 segons perquè ha sortit el tema i per aclarir-ho també a la platea, la parcel·la del casino va ser adquirida formalment davant de notari el dimarts d'aquesta setmana i servirà per un espai d'habitatge compartit per gent gran. I també en relació a la gent gran, perquè avui han sortit dades de l'Institut Nacional d'Estadística conforme ens anem envellint i d'aquí molt pocs anys la piràmide ja no estarà invertida, sinó estarà invertidíssima. Tenim una parcel·la d'equipament identificada per una possible residència de gent gran, al carrer Càssies, Avinguda Vilamajor. Molt bé, doncs deixem el tema d'habitatge aquí. Com tots, també podríem seguir parlant, però hem d'avançar. Anem pel següent bloc de debat. Doncs el següent bloc, com hem comentat abans, és el de cultura i festes. Cardedeu és un municipi amb un gran teixit associatiu, com molt sabeu. La cultura i especialment els espais disponibles per les activitats culturals han estat objecte de debat durant els 4 anys de mandat. El projecte de la Tèxtil Racer ha omplert hores i hores de debat als plens municipals, un projecte que des dels partits de govern es va batejar com la creació d'una fàbrica de cultura. Per alguns partits de l'oposició ha estat un error per tractar-se d'una inversió desmesurada a nivell econòmic, per no haver tingut en compte els veïns del barri o per haver-se tirat endavant sense el consens amb la resta de partits. Pel que fa també a les festes populars, també hem trobat moments molt delicats com alguns canvis organitzatius o incidències durant algunes fires o crítiques per part d'alguns partits que consideren que la festa major només té en compte un perfil molt concret de la població. Molt bé, doncs per veure qui comença aquest torn de debat, anem a treure aquí un paperet. I serà Enrique Gimeno, de Ciutadans. Bien. Bien, pues yo, la verdad es que me complace hablar de este tema que tiene una gran carga simbólica y, bueno, pues además tiene un significado especial en la población de Cardedeu. A ver, el fomento de la cultura, del ocio, de una forma inclusiva, debería de ser un valor inquebrantable y debe ser un elemento de unión y de cohesión de todas las personas, de todos los vecinos de Cardedeu. Y no lo ha sido. Y no lo ha sido porque se ha hecho un uso ideológico, partidista, constante. La sensación de parte de los vecinos de este pueblo, de que se están colonizando instituciones, espacios, que se están haciendo adjudicaciones que aumentan el grado de influencia de un sector de la población
y arrinconan al otro, pues es patente. Yo no les hablo más que de la percepción que de ese sector de la población de Cardedeu, que no es independentista, tiene. Esa percepción existe. Vivir de espaldas a esos vecinos, no integrarlos, marginarlos, es como opción lamentable. Y les voy a decir una cosa. Yo cuando vine hace 10 años a esta población y me sentí muy cómodo, yo me encontré con una programación cultural que me pareció atractiva, incluso por encima de las posibilidades de una población de estas dimensiones. Me sorprendió. Me sentí integrado. Señor Gimeno, sí. Obviamente acabar la intervención. Bueno, pues iré acabando. Y, mire, la verdad, yo creo que promover esa misma programación cultural, abrirla al mundo y al mismo tiempo hacerlo no con un sesgo partidista, sino con una mirada integradora, caray, nos haría mejorar muchísimo el grado de convivencia. A Álvaro Blanco, de Gent pel Canvi. Bueno, com d'altres segueixen la seva línia, nosaltres portem una proposta que primer de tot sí que dic al centre cívic, on ja està aprovat i ja estem d'acord, però sí que és cert que el volem fer més transversal i on participin el màxim nombre d'entitats possibles. És per això que el que proposem és crear una comissió de cultura on estiguin integrades les diferents entitats, que no sigui una simple comissió de cultura, com ja hi havia hagut abans, informativa, sinó en la que tinguin participació, facin propostes i que ja que hem demanat moltes vegades des de l'Ajuntament participació de la ciutadania, que fos la ciutadania que pogués escollir entre alguna sèrie de propostes que fes aquesta comissió de cultura. També parlant d'un altre aspecte que comentava... Me'l menjo. És el tema de la festa major. Creiem que realment jo crec que bueno, entitats com el Garit o el Polvorí han fet bona feina, però creiem que encara es podria obrir més a les diferents entitats municipals del poble, que fos una festa on participessin aquestes, autogestionada, tipus model barraques, com ja passa a altres poblacions, com són el cas de Torroella de Montgrí o Sant Antoni de Vilamajor, i aquesta seria una mica la nostra línia de proposta de canvi a la festa major, on podrien participar les que ja hi participen també. Enric Oliver. Gràcies. Cardedeu és un poble viu i actiu culturalment i engegarem ben aviat les obres per arranjar la fàbrica de la cultura. Segurament hi haurà interpel·lacions sobre els costos i els contestaré més endavant si és el cas. Tenim un any per treballar el pla d'usos perquè les obres considerem que poden estar acabades a la tardor del 2020. Allí passaran moltes coses. Serà el portal del teixit associatiu i de les entitats. Ens fa molta il·lusió la fàbrica de la cultura. Servirà per gestionar de manera integrada l'oferta cultural i també per potenciar-la l'agenda d'actes i esdeveniments. Serà niu de creació i de formació i serà aprofitada multidisciplinarment. Allà hi cabrà tothom. Sap greu que altres partits se n'apartin sols de la cultura i després, des de fora estant, diguin que fem cultura per uns pocs. No és cert. La cultura és per tots. La cultura és la columna vertebral d'aquest municipi, dels valors cívics, i us necessitem a tots. Hi haurà ocasió més endavant per parlar de festa major. Anna Costa, de Demòcrates. Completament d'acord, Enric. I per això nosaltres apostem per municipalitzar la cultura. La cultura ha de poder arribar absolutament a tothom, perquè és un aliment bàsic per a les persones. I per això apostem per la creació d'una escola municipal de música i arts escèniques que doni una cobertura total a totes les expressions de l'art, per crear un centre cívic social, transversal, per les persones, per totes les edats, per tots els colors i tots els perfils, que ens agradaria molt poder allotjar a la Tèxtil Rasa, que també és un projecte en el que estem d'acord. Lamentem que ahir justament es comuniqués que ja ha estat una empresa la guanyadora, tal. Pensem que hagués sigut més estètic esperar el dilluns, no? Esperar el nou govern que es formarà. No? Però estem d'acord. Però nosaltres entenem la Tèxtil com un hotel d'entitats, que també l'hem de tenir. Però hem de tenir un centre cívic. Un centre cívic per tothom i per tothom. Laia Muñoz, de la CUP. Sí. Bé, jo el que trobo lamentable, senyor Enric, és que les seves propostes girin tota l'estona al voltant d'un eix. Ja portem una hora i escaig de debat i encara no he sabut escoltar cap proposta concreta de cap dels eixos d'aquest debat.
Dit això, la CUP, en el que fa a la franja, a l'aspecte de cultura i festes, que era com es deia el bloc, com deia la Montserrat Roig, nosaltres creiem que la cultura és l'opció política més revolucionària a llarg termini. I en aquest sentit volem una comunitat que generi cultura per tal de transformar el món. Pel que fa a la tèxtil, proposem una implementació gradual de la gestió comunitària i en perspectiva de gènere. Creiem que la ciutadania no només ha de ser consumidora de cultura, sinó que també ha de tenir la capacitat de poder produir i de poder expressar cultura. Això per una banda. Pel que fa a les entitats, ja ho vam dir fa 4 anys, ho continuem defensant, l'administració ha de facilitar la vida de les entitats. En aquest sentit, hi hem donat suport al màxim a la millora dels circuits tant que pel que fa als espais com al material, però tot i així ho hem de continuar fent i proposem reformar l'ordenança de gestió d'espais. Pel que fa a les festes i espais d'oci, hem fet molta feina aquests 4 anys i acabo, tirant endavant protocols contra la violència masclista i LGTB-fòbia, treballant conjuntament amb les entitats organitzadores d'aquests esdeveniments perquè tirin endavant aquesta mena de propostes. Des de la prevenció i la informació hem habilitat espais també i ho continuarem fent per tal d'informar des de la reducció de riscos pel que fa al consum d'alcohol i de drogues. Quique Fuentes, d'En Comú Podem. Sí, nosotros decir que estamos de acuerdo con el proyecto de la Textil Race, pero nosotros proponemos un modo de gestión mixta. Cuando digo mixta me refiero a un sistema de entre la ciudadanía, las entidades y el ayuntamiento, para que todo el mundo en Cardedeu se sienta integrado y sienta que esas instalaciones tan necesarias en Cardedeu son suyas. Muy bien. Seguiremos dando a conocer el museo porque está haciendo unas actividades muy, muy, muy enriquecedoras, pero creemos que hay parte de la población de Cardedeu que ni siquiera se entera de lo que están haciendo ahí. Y es una pena porque están haciendo un gran trabajo la gente del museo. Luego, tenemos que repensar, tenemos que hacer una reflexión colectiva entre todos de la biblioteca. Creemos que se nos está quedando pequeña. Entonces, proponemos la creación de una biblioteca en otra parte del municipio. Y es una reflexión que tenemos que hacer entre todos, en consenso. También hay que repensar la fiesta mayor. La fiesta mayor actualmente solo se acaba centrando en el centro del pueblo y en algunas actividades en los Pinatones o en Pupo Fabra. Tenemos que llevar nuestra propuesta es llevar la fiesta mayor a los barrios, es decir, descentralizar. Con esto conseguiríamos que la gente de los barrios se sienta más integrada con la fiesta mayor y también que la propia gente del centro del pueblo, que muchas veces siempre se comenta que no pueden descansar bien por la fiesta mayor, sería una manera de poder disfrutar todos de la fiesta mayor siendo más integradora. Molt bé. Vera Cruz Miranda, del Partit Popular. Llegados a este punto, yo creo que deberíamos preguntarnos qué es cultura o qué entendemos todos por cultura. Porque yo creo que lo que entendemos unos, los otros no. A veces hay más cosa de jolgorio y de cultura. Pero bueno, llegados a este punto, yo creo que Cardedeu tiene un patrimonio cultural muy importante. Creo que se debe de difundir más, que tenemos un buen museo, se debe de difundir más, y un modernismo que se debe de difundir más. Porque yo creo que la cultura es algo integrador, universal, abierto, plural. Por eso creo que no todos entendemos lo mismo por cultura. Y nuestra propuesta es tan simple como despolitizar las fiestas. Porque aquí está todo politizado. Desde el momento en que se politizan las cosas, da igual, con un lacito, con una reivindicación, con una cancioncita, desde el momento en que se politiza algo, ya no es una fiesta, sino que se convierte en un mitin político. Y creo que las fiestas deberían de ser de todos y para todos. Lo mismo que la cultura, que ya eso viene implícito en lo que significa cultura. Josep Quesada, del Partit dels Socialistes. Sí, moltes gràcies. Bueno, em sembla que nosaltres som els únics que no estem d'acord amb el projecte de la Textil Race que s'ha engegat actualment. Aviam, reconec que l'alcalde té tot el dret del món d'haver adjudicat les obres perquè està perquè ho pot fer, però comparteixo amb l'Anna Costa que això s'hagués pogut esperar a la Constitució del nou Ajuntament i més quan aquest és un tema polèmic, almenys per la nostra part. Nosaltres entenem que no és moment d'engegar grans inversions en nous equipaments municipals, sinó que el que hem de fer és mirar què és el que tenim i aprofitar els existents perquè alguns d'ells entenem que estan infrautilitzats. Evidentment, hem de remodelar el projecte de la Textil Race perquè allí doni cabuda el que realment necessita Cardedeu. I alhora potenciar el seu valor patrimonial
i artístic i històric més del que hi ha a l'actualitat. Hem de desenvolupar polítiques que afavoreixin la presència de públic a les activitats culturals i més concretament aquelles persones que habitualment estan fora dels circuits d'aquestes demandes culturals. Hem d'actualitzar, evidentment, la festa major per fer-la més inclusiva i perquè, estic d'acord amb molts dels partits, que donin cabuda a altres col·lectius que no siguin els mateixos que s'acaparen de la festa major. Nosaltres també volem intentar recuperar l'aplec de la sardana. Estem d'acord en donar suport a les festes majors dels barris i també nosaltres el que volem és potenciar el museu, que aquí tenim un gran element dinamitzador de cultura i turisme que entenem que no està sent prou potenciat. Jordi Nadal. Aviam, s'ha anat sentint en diverses ocasions el tema de que aquest projecte, si no és de consens, es trobarà amb el topall de que, no, que es pot trobar que d'aquí a 4 dies es trobi orfe de pares. Bàsicament perquè l'heu portat i efectivament ahir, no només això, sinó que és que ahir inclús el punt en què es va aprovar es va fer mentre uns quants dels candidats estàvem a Televisió Cardedeu. Però, bueno, no és cert això. Era a les 7 i nosaltres al cap de mitja hora havíem d'estar a l'altra punta del poble. És igual. En qualsevol cas, és a dir, són unes maneres de fer que el que fan és que xoqui amb la nostra capacitat de poder transmetre a tota aquella gent que ens farà confiança a nosaltres i que representaran la total transversalitat del poble, fer que aquest projecte sigui sentit com un projecte de tots. És imprescindible que Cardedeu tingui un centre cívic. No hi ha ningú que hi estigui en contra, més enllà que el senyor Quesada cregui que aquesta obra no calgui fer-la. Però el centre cívic el necessitem i, a més, el necessitem perquè tenim un teixit associatiu que és, no és que sigui ric, és que, i els números així ho diuen, és excepcionalment viu respecte al nostre entorn. Heu dit el que hem de fer des de les institucions, què hem de fer això? Nosaltres no hem de fabricar cultura. Nosaltres el que hem de fer és cuidar i protegir a les associacions que ho estan fent. I a data d'avui, en el darrer mandat, és el mandat en el qual les associacions han cobrat les subvencions més tard que mai. I això és una manera de no ajudar-los. Enrique Jimeno, de Ciutadans. Bien, vamos a ver, yo tengo que invertir algún tiempo en hablar de un tema del que no se ha hablado suficientemente y a mí lo que me preocupa, señora Laya Muñoz, es que usted, después de oír hablar de que se margina una parte de la población y otros partidos aquí presentes, no han hecho ni una sola alusión a este tema, ni han hecho ninguna propuesta inclusiva. Deben de estar muy contentos con lo que hacen. Nosotros no estamos nada contentos con lo que ustedes hacen en ese sentido. Y nosotros sí que creemos que se ha de trabajar en el ocio y en la cultura por la concordia. Pero sí que tenemos propuestas, porque como invierto el tiempo en este tema, pues claro, evidentemente sí, me lo como. Mire, nosotros creemos que en Cardedeu hay que realmente promover un plan de ocio juvenil que incluya también el ocio nocturno, que incluya la dinamización de ese sector de la población más vulnerable. Caray, toca un tema social. Porque yo, mire, yo estoy harto de pasear por Cardedeu y ver aún a grupos de jóvenes que no se integran en la estructura, voy muy rápido, que no se integran en la oferta cultural y de ocio porque a lo mejor no tienen medios para ellos. Es muy importante ofrecer a esos sectores de la población más vulnerables un plan de ocio juvenil integrador y esa será una gran labor. Y hay que optimizar al máximo los recursos disponibles en lugar de hacer grandes inversiones. No tengo la sensación de que todos los equipamientos culturales se estén utilizando intensamente y no creo que estén tan justificadas esas inversiones. Moltes gràcies, Enric Oliver, molt breument. Perquè sí, és molt complicat, perquè s'han dit moltes coses i m'agradaria, i no podré fer-ho, parlar de museu, parlar de modernisme i noucentisme, parlar de la festa major i de la inclusivitat que hem aconseguit en ella. Sé que no tenim temps. També li m'agradaria preguntar-li al senyor Quesada si ha vingut alguna vegada al Febrer Musical a escoltar sardanes o no l'he vist mai en cap aplec. Quan es requereix alguna cosa, una ser coherent amb les seves actituds. També m'agradaria molt parlar de la gestió de l'espai de la fàbrica, que tenim un estudi de la Diputació que ens explica molt clarament com ha de ser, però per interpel·lació bàsica se'm queixen que ahir vàrem adjudicar les obres de la reforma.
era imprescindible. Evidentment, els costos de les obres són importants, que van associats a unes subvencions. Les obres s'han de començar perquè s'han d'acabar en un termini, les teníem que començar. És un tema que s'ha debatut en el ple durant 2 anys. No es pot ara manifestar que no s'estava coneixent el que es tramitava, els plecs, les condicions, és de l'abast de tothom, està publicat, és conegut. No, moltes gràcies. No és una qüestió que em sàpiga greu que ahir s'aprovessin l'adjudicació dels altres. Ana Costa, de Demòcrates. Només fer un incidir en que en cultura, festes, és imprescindible la llengua. És a dir, hem de defensar la nostra llengua pròpia. Si no ho fem a través de la cultura i de les nostres festes contemporànies, tradicionals, etc., no vindrà ningú a fer-ho. Els senyors, probablement, de Ciutadans i del PP, doncs, o fins i tot, no sé si els socialistes estareu per aquesta cosa, ens hi posareu pegues. Hem de viure en català, fer cultura en català, i treballar perquè la nostra llengua pròpia estigui a dalt de tot. Molt bé, moltes gràcies. Josep Quesada, breument, també. Jo molt ràpidament, nosaltres sí que tenim un projecte per a Tèxtil Racer, no volem el projecte que està duent a terme, que vol dur a terme l'Ajuntament actual per a Tèxtil Racer. Evidentment, nosaltres creiem que ha de respondre a les necessitats reals del municipi i nosaltres sempre hem defensat que en aquest espai podríem ampliar el centre de dia que és tan necessari per a la gent gran i també possiblement la construcció d'un centre geràtic. Per què no estudiem això en lloc d'un espai que realment no necessitem, com és aquest espai de cultura? Molt bé. Laia Muñoz, molt breument, molt. Superbreu. No, només... ho dic perquè després no us podria donar la paraula. Ja hagués acabat. Només per recordar que fa 4 anys en aquest mateix espai el cap de llista actual del Partit Socialista va dir davant d'aquest micro que a la Tèxtil Racer hi havia d'anar un centre cívic. Vera Cruz Miranda. Laia. Nada. Que decir que el castellano es tan lengua propia de Cataluña como el catalán, desde hace siglos. O sea que no, también quede claro. Una cosa es la lengua propia y la otra cosa es la lengua oficial. No, es muy diferente. Lleva siglos con nosotros y es tan propia como el catalán. O sea que nos digan unas cosas. Podemos debatir el que es una lengua propia o una lengua oficial, que son dos cosas muy diferentes. Pero desde el siglo XV hay castellano aquí en Cataluña. Quique Fuentes. No menosprecemos. Quique Fuentes, tan como podemos. Silenci, sisplau. Quique Fuentes. A mí me ha sorprendido un poco la propuesta del PSC sobre el geriátrico y quería que me lo aclarase, porque yo tengo entendido que el tema de residencias, cuando se piden a la Generalitat, te dan unas residencias concertadas y, por ejemplo, estamos viendo que a Sabadell le han dado hace nada una, donde gobierna Esquerra Republicana, si no me equivoco, le han dado una de 25 plazas a Sabadell. Es decir, si nosotros proponemos una en Cardedeu, ¿cuántas plazas nos van a dar? Sí, Josep Quesada, sí. Em sembla que havia... A ver, Quique, la verdad es que primero nosotros proponemos que allá pues, se pueda construir una residencia geriátrica, ¿de acuerdo? Evidentemente, la construcción puede ser a través de concertación o a través de otras medios. Puede haber una empresa interesada en construir una residencia geriátrica, ¿no? Jo no estic d'acord amb aquest model. Molt bé, hauríem d'anar molt breument, Anna Costa, hauríem d'anar tancant aquest bloc. 2 segons, només per reivindicar el paper de l'esbarjo. Necessitem cinema. Cinema ja en tenim, però necessitem més i en català per les famílies i resoldre d'una manera definitiva la situació dels treballadors de l'esbarjo. Molt bé, doncs haurem de deixar aquest bloc aquí perquè ja anem una mica passats de temps i continuem amb el debat. Bé, el següent bloc és el de desenvolupament econòmic local. Durant el darrer mandat, la Regidoria de Desenvolupament Econòmic Local ha centrat esforços en promoure el desenvolupament agroecològic amb accions com el Mercat de Pagès, l'Agroorientat o l'Espai Agroecològic a la Fira de Sant Isidre. També amb l'economia social i solidària, amb la municipalització de serveis o la primera Fira d'Economia Social i Solidària. D'altres accions han anat més destinades al comerç, com la creació de la xarxa de comerç local, la dinamització d'activitats al mercat municipal o alguns plans de formació i ocupació.
Des de l'oposició, però, s'ha incidit diverses vegades en que s'està deixant de banda el comerç del municipi, fent que molts negocis locals, molts d'ells molt antics, tanquin les seves portes i incidint en que és necessari fer propostes que promoguin empreses de fora a venir a Cardedeu. Molt bé, doncs anem a sortejar qui és que començarà aquest bloc. Gràcies. Em sento com els senyors aquells de la Champions, una mica, eh? Laia Muñoz. Bé, doncs, la CUP creu que necessitem avançar cap a un model de desenvolupament econòmic que estigui basat en el bé comú i no en la competència agressiva i a les exigències del mercat capitalista. Creiem en una economia que sigui justa i per això volem fer una aposta clara per l'economia social i solidària. Les nostres propostes en aquest sentit són la d'un obrador cooperatiu municipal per tal de facilitar que els petits productors puguin convertir les seves matèries primes en productes elaborats. Proposem també una central de compres perquè el petit comerç pugui fer compres conjuntes, establint la cooperació entre ells i alhora també reduint costos i donant sortida als productors locals. Implementarem també un taulell únic digital perquè la ciutadania pugui fer compra centralitzada, establint punts de recollida o inclús, si cal, fer el repartiment a domicili. I, evidentment, continuarem treballant per la municipalització de serveis, ja que hem demostrat que això també és desenvolupament econòmic local i, en aquest cas, proposem crear una cooperativa per continuar municipalitzant serveis com el servei d'atenció domiciliària i, en un futur, també l'aigua. Moltes gràcies. Comencem ara aquesta ronda de debat. Anem pel penúltim bloc. Això vol dir que més o menys tots aneu parlant més o menys igual, a excepció de l'Enrique Gimeno, l'Enric Oliver i la Laia Muñoz. Això vol dir que ara doncs, prioritzarem els torns de paraula dels altres candidats per compensar una mica els temps. Comença l'Anna Costa, de Demòcrates. Nosaltres pensem que hem de fer un impuls important en el perquè Cardedeu es desenvolupi econòmicament i per això donarem suport al polígon del Marital perquè pugui allotjar noves empreses, ja que segons hem llegit a un estudi de mobilitat de l'actual Ajuntament, que està penjat al web, literalment diu que es proposa reduir la seva ocupació fins al manteniment de les indústries existents i nosaltres no hi podem estar d'acord. No volem trinxar territori, volem ser amables amb l'entorn, però hem de potenciar els nostres polígons i cuidar-los. No volem consolidar-nos com una vila dormitori. Volem que es pugui treballar a Cardedeu i per això recolzarem el C7 pel desenvolupament de noves empreses, la formació, l'ocupació de persones, això pel tema de polígons. Pel tema de comerç, ja ho hem dit abans en el tema de la mobilitat, nosaltres tenim iniciades les converses amb la propietat del solar que hi ha al darrere del mercat municipal i el dia 27 ens tornarem a trobar amb la propietat i proposarem un consens de tots els partits per poder fer possible solucionar definitivament l'aparcament al centre i en altres barris també, però començarem pel centre. Jordi Nadal, de Junts per Cardedeu. De la part d'empresa, aquí hi ha dos temes fonamentals. El primer és la situació del comerç de la nostra vila, que en aquests darrers anys ha anat dramàticament enrere. Sentint parlar les dues persones que fins ara han estat de govern poden dir que és una aposta política, però desafortunadament que no siguin conscients del problema que hi ha actualment és greu. En qualsevol cas, nosaltres el que farem és primer de tot fer activitats i donar incentius a les famílies perquè vagin a passejar i vagin a fer consum de proximitat, que és una cosa que sempre se n'omple la boca, però comença per als comerços dels nostres barris, primer lloc, i segon, hi ha un tema greu, que és el tema de com s'està portant el tema de la municipalització. El tema de la municipalització, a data d'avui, ha tingut una càrrega d'opacitat important i hem volgut nosaltres, en els darrers temps, inclús hem començat a entrar-hi i a intentar averiguar en quina situació està, perquè efectivament pot ser un tema que qui entri en el proper govern es pot trobar en allà un problema greu en aquest tema. Jordi, per favor, no facis alarmisme que no està fonamentat, de veritat. Quique Fuentes, nosotros creemos que el Ayuntamiento de Cardedeu tiene que impulsar proyectos vinculados a las nuevas tecnologías y a la transición energética. Tenemos que ser un referente en el Valle Oriental sobre el uso sobre la economía verde y sobre el uso de las nuevas tecnologías.
también tenemos que hacer un plan de protección de nuestro comercio local ante las grandes, superficies. Es decir, en Cardedeu últimamente se están abriendo grandes superficies. Se abrió el Mercadona, ahora se abrió un Aldi. Y a mi parecer no se acaba de potenciar suficientemente, por ejemplo, un espacio como es el mercado municipal. No hablo del mercado de los lunes, sino el mercado municipal, el de las paradas de toda la vida, que yo es un mercado que me lo quiero mucho porque nosotros en casa hemos tenido una parada durante 10 años allí. Entonces, hay que favorecerles que puedan seguir abriendo paradas y que tengan una continuidad. Tenemos que impulsar también, dar más soporte al CSTEC para asesorar empresas y crear nuevas empresas que seguramente traerán nuevos puestos de trabajo en Cardedeu, que es muy importante también el hecho de, como decía Ana, de poder trabajar en Cardedeu. Actualmente es un lujo, porque casi, o sea, solo hace falta coger el tren por las mañanas y ver que la mayoría de la población de Cardedeu trabaja fuera de Cardedeu, y esto creo que tendríamos que intentar darle la vuelta a este modelo. Y también le quería comentar a Enric que el otro día vi la entrevista de Televisión Cardedeu, la Distesa, y me sorprendió mucho un comentario que hiciste, porque no estoy nada de acuerdo. Te preguntaron sobre el cierre de tiendas en el centro. Y corrígeme si me equivoco, ¿eh? Pero comentaste como quedaba un poco igual porque ya vendrían otras. Yo no quiero este modelo. Ya cuesta mucho abrir una tienda. A una familia le cuesta mucho abrir una tienda de pueblo, sobrevivir, compitiendo con Mercadona, el Aldi y todas estas cosas. Entonces, yo no creo en este modelo. Yo creo que te lo tenías que replantear esa afirmación. Josep Quesada, els socialistes. Sí, aviam, per nosaltres activitat econòmica és sinònim de generació d'ocupació i de riquesa. Per tant, nosaltres volem que Cardedeu sigui un poble atractiu per atreure inversions i per atreure noves activitats econòmiques. Per tot això, nosaltres el que proposem és un pla de millora dels serveis i infraestructures dels polígons d'activitat econòmica que tenim a Cardedeu per tal de dotar-los dels serveis i infraestructures del segle XXI, per tal de fer-los atractius per les pròpies empreses. Una millora a la governança econòmica de l'Ajuntament, com agilitant les concessions de llicències i permisos d'activitats i també impulsant una finestreta per tal que les empreses i comerços puguin adreçar-se a l'Ajuntament quan tinguin algun dubte o alguna queixa o necessiten d'algun servei. Apostem pel comerç de proximitat i que sigui sostenible econòmicament. I per això nosaltres proposem que de comú acord, conjuntament amb els comerciants, la xarxa de comerç i el mercat municipal, elaborar un pla de dinamització comercial per Cardedeu. Finalment, voldria parlar dels plans d'ocupació i de formació. Cardedeu tenim un 11% de desocupats actualment. La nostra proposta per combatre... 9,83. 11%. 11%, segons les dades estadístiques. Tenim un ball de xifres. Pues, és igual, un 11 o un 9,75, és igual. Però jo penso que no és suficient. Nosaltres proposem plans d'ocupació municipals, a més adreçats a aquells col·lectius de gent que són més vulnerables. I orientar... Ja ho estem fent, això, Josep? Ja ho estem fent? No, els pressupostos no hi són, senyor alcalde. I després, d'altra banda, els programes de formació que sorgeixin de l'Ajuntament, sí, acabo de seguida, es facin d'acord amb les necessitats reals dels comerços i empreses de Cardedeu i amb les necessitats de les noves economies. Álvaro Blanco, de Gent pel Camp. Un parell de coses que han anat sortint. L'Anna comentava, no?, l'aspecte de fer un pàrquing públic al carrer Lluís Llibre. Nosaltres aquí estem totalment en contra, ja que és de les poques zones verdes que tenim al centre. Havíem pensat més d'enfocar-ho i ampliar el de l'estació. També una altra proposta que teníem... El Lluís Llibre, jo no he dit res, Álvaro. Perdó, al davant del mercat municipal que tenim allà darrere. També és un espai verd. Cervantes, sí. Doctor Reig, Cervantes... Sí, però també és un espai que nosaltres creiem que allà no s'hauria de posar un pàrquing públic. Tenim la part de l'estació en què podríem ampliar-ho. A més, ja es veu que molts usuaris agafen el tren i es queda petit a les hores punta. Creiem que tindria molt més sentit. Després també, aquí que parlava d'atractiu per a empreses sostenibles i tecnològiques, no? Revolució verda, en què coses que estem a favor, totalment per fer això i que vinguin empreses d'aquest tipus, el que havíem pensat era una reducció els primers anys, benefici fiscal per intentar treure aquest tipus d'empreses. També parlàvem s'ha parlat de competència justa. Jo aquí tinc el meu dubte si aquesta competència justa s'ha efectuat
en aquests 4 anys. Nosaltres sí que vetllarem per la igualtat de condicions, tant de la gent del mercat municipal com d'altres negocis locals o ecològics que situïn paradetes al centre. Molt bé. Tenim diverses paraules demanades. Enric Oliver, Laia Muñoz, Anna Costa, Vera Cruz, Miranda i Enrique Jimeno. Excepte la Vera Cruz, Miranda, que ha parlat una mica menys, els altres heu parlat força més. Per tant, ara sí que us demanaré 30 segons, perquè si no, sí, em sap greu, però us hauré de tallar. O sigui que aneu a buscar la síntesi. És molt difícil perquè s'han obert molts temes. Comerç, ocupació, polígon, i els portava tots. Els portava tots, però a nosaltres en el programa parlem de dinamitzar de manera responsable. Per tant, estaríem d'acord amb moltes de les coses que ha dit la Laia i especialment amb les que manifestava el Quique. De totes aquestes, doncs, parlo del comerç urbà perquè el comerç local, perquè hi estem molt implicats. Entenem que el comerç de proximitat i urbà cohesiona, dona sentit de pertinença, dona seguretat, acompanya, i estem implicats perquè reconeixem tenir producte de qualitat i productes singulars que s'han de cuidar. Des del C7, per contestar també una mica la patinada que vaig fer en l'entrevista distesa, certament a mi em sap greu que tanquin les botigues, però també s'ha de veure els motius pels que tanquen. A vegades no està només en les mans de l'Ajuntament evitar-ho. Tot i així, el C7 ha treballat en la conservació del patrimoni empresarial i comercial, en programes de reempresa, vivers d'empresa, i ho deixo perquè tinc moltes coses. Laia Muñoz, de la CUP, també molt breu. Molt ràpidament. Nadal, consciència en tenim molta des de la CUP, i precisament perquè tenim molta consciència que la nostra proposta és el cooperativisme, que es pugui generar ocupació amb condicions laborals dignes, que és el que té el cooperativisme, i a més, fem propostes concretes i que puguin tenir viabilitat a llarg termini. Vull dir que crec que consciència en tenim molta. I per altra banda, senyor Quesada, has comentat la creació de la finestra única empresarial i és una cosa que Cardeu ja existeix i des de fa anys, que és un servei que ofereixen en el C7. No, això, molt bé. Anna Costa, senyor moderador. De la mateixa manera. Parlant, també. Ara de parlar molt breument també, però... Per tant, li faig la pregunta. Molt ràpidament. Saps, Anna, quantes places d'aparcament hi ha en superfície a 300 metres de la plaça de l'Església? No, quants cotxes el que sí que sé és que se'n calen més. No sé quantes n'hi ha, però en calen més. Enric, saps què pot trigar una dona de 50 anys a portar el carro de la compra a 300 metres? Ple? És a dir, què acabarà fent? Acabarà comprant a fora. És el que està passant actualment. Jo aprofitaria demagògia. A mi m'agradaria... Silenci. A mi m'agradaria aprofitar que hi som tots per intentar posar-nos d'acord, si és que finalment seria l'ideal, és el que nosaltres diem, una nova manera de fer, posem-nos d'acord, si tots volem pràcticament el mateix. Nosaltres, pel que fa al comerç, que estem d'acord amb la iniciativa que s'ha dut fins ara per part de l'Ajuntament del comerç de potenciar doncs, tot el tema de proximitat, perfecte, però ho seguirem impulsant, però també hem de donar recolzament i formació amb els comerciants perquè de la mateixa manera que s'aprèn a ser fuster, s'ha d'aprendre a ser botiguer. És a dir, no tothom ni servim per fer les mateixes coses ni coneixem amb les pegues que ens trobarem a l'aixecar la persiana. Jo vinc de família de botiguers i el meu pare cada vegada que aixecava la persiana deia a veure què passarà avui, no? I d'això n'hem de ser conscients i hem d'acompanyar a les persones que s'engresquen en aquesta aventura. Molt bé, moltes gràcies. Vera Cruz, Miranda del PP. Yo un tema para incentivar la economía que creo que no se ha tratado es bajar los impuestos al ciudadano, ¿no? Si bajamos impuestos, el dinero está en el bolsillo del ciudadano y este puede generar, no, es una manera de incentivar el comercio. Otra manera, además, es si ayudamos a aquellos valientes emprendedores que deciden abrir una tienda, un bar, un restaurante, cualquier cosa que eso genera comercio, si les ayudamos y les agilizamos los trámites y les premiamos por esta valentía, porque en realidad hoy en día es una valentía, eso también incentiva el comercio, ¿no? Si nosotros tenemos, si el ciudadano paga menos impuestos y a los demás y los que fomentan el comercio les ayudamos, esto va a incentivar el comercio local. Estoy de acuerdo con Ana en que si Cardedeu se convierte en una ciudad dormitorio, es imposible todo. No se va a incentivar el comercio, ¿no? Y el tema de los polígonos también se debería de tener en cuenta. Pero yo creo que el tema de los impuestos, aparte que beneficia al ciudadano, beneficia a la economía también de todos. ¿Y cómo se pagan los servicios públicos si bajas los impuestos? Se van bajando los impuestos. ¿Cómo beneficias al ciudadano? Se gestiona bien. ¿Cómo pones un centro de día? Entonces, ¿subimos impuestos?
Subimos impuestos. ¿Y qué, cuál es la capacidad de un ayuntamiento para poder pues ofrecer se servicios públicos las y de se calidad? Gestiona bien. Quizá hay cosas que son superfluas, quizá hay cosas que no son tan prioritarias. Entonces, se priorizan las cosas, se priorizan las necesidades del ciudadano, pero subir impuestos, subir impuestos, subir impuestos, entonces... ¿Sí? Doncs a l'últim minut, del programa tindrem ocasió de conèixer les prioritats de cadascú. Ara també molt breument, perquè va una mica passat de temps, l'Enrique Gimeno de Ciutadans. Como tengo poco tiempo, diré propuestas muy concretas. Un nuevo polo de electromovilidad y de eficiencia energética y de otros sectores estratégicos emergentes. Facilidades a los emprendedores autónomos y, en concreto, a los buenos estudiantes emprendedores con préstamos a interés cero. Hay que potenciar el eje comercial y de servicios que va desde la Plaza de Joan Alsina, pasando por Virgen del Pilar, hasta Carretera Dos Ríos, y hay que promover la creación de zonas peatonalizadas en ese sector para promover ese dinamismo, sobre todo en el Poble Sec, donde no existe, para dinamizar el barrio. Hay que promover en esos barrios la especialización comercial, el comercio y el comercio de proximidad, pues hay que seguir protegiéndolo y facilitándolo con bonificaciones de impuestos locales. Hay que suprimir las exigencias no realistas y facilitar los trámites. Se debería de poder, acabo rápidamente, se deberían de poder realizar los trámites pues con una rapidez pues la máxima possible, 24 hores, con el mòbil, si és necessari. Déjeme añadir una qüestió. És molt important ajustar la oferta educativa a les necessitats reals, ja s'ha dit, però aquí hi ha un sector, se podria crear un verdadero clúster de formació artística, paisajística i ambiental, perquè Cardedeu té totes les condicions per promover-lo. Molt bé, moltes gràcies, Jordi Nadal. S'ha parlat també del CESTEC. El CESTEC actualment està seguint, hauria de ser un viver en un primer terme, hauria d'ajudar a les empreses que fa més de 5 anys que hi són per poder créixer i finançar-se, i hauria d'oferir una formació adaptada a les necessitats de les empreses. Actualment està oferint espais de formació. Jo en soc usuari, tinc una empresa i la tinc aquí a Cardedeu. I, per tant, conec com a usuari quina és la situació del CESTEC. I el que nosaltres proposem és que el CESTEC ofereixi aquests tres blocs, l'ajut a les empreses de nova creació, l'ajut al creixement i al finançament a les empreses que fa més de 5 anys que hi són, i la formació específica per al que demanin les empreses de Cardedeu. Molt bé. Si no hi ha alguna paraula més demanada... Jo em sembla que coneixes el C7, molt breument, igual que coneixies les municipalitzacions fa una estona, que és que no hi has estat, no hi heu volgut estar, portem anys demanant-vos que us incorporeu als consells d'administració, a les juntes de govern. Com bé saps, a la primera que he tingut ocasió, a pesar que ho feu bé, saps que et vaig convidar des del primer dia. A pesar que ho feu bé en horari laboral, que ens dificultava la resta de fer-ho, hi vaig venir, per tant, que sàpigues que tinc clar... Saps que el gerent estava a la teva disposició, t'ho ha dit sempre... I em vaig entrar preocupat i em vaig sortir preocupat, i així us ho vaig comentar. Em vas sortir preocupat? Em vaig sortir preocupat. Només et vas abstenir, no vas votar en contra, t'ho recordo. Em vaig abstenir, tal com vaig explicar en el ple, per el motiu que m'abstinc per la falta d'informació, bàsicament. Això és el que vaig comentar-vos. Estàs dient unes coses, Jordi. Sap greu, perquè la gent es pot emportar una... Senyor Oliver, els tres plans d'empresa, de les tres empreses actualment municipalitzades, estaven detallades en una sola cara de full. No sé si vostè ha vist molts plans d'empresa, jo sí, per feina n'haig de veure uns quants, i li asseguro que mai n'havia vist tres plans d'empresa, tots tres resumits en un sol full. Allà no va formular cap pregunta, senyor Nadal. Perdó? No va formular cap pregunta. En el dia del darrer, a la darrera junta, juraria que em vaig fer unes quantes. Per tant, i li vaig estar preguntant. Juraria que jo et vaig respondre i et vaig dir en quina carpeta del Dropbox estava la documentació que estaves demanant. No només us vaig preguntar això, sinó us vaig preguntar unes quantes coses més. Anna Costa, volia comentar alguna cosa? No, només dir que el C7 jo entenc que ja fan moltes de les coses que Jordi dius que hauria de fer. A més, ens en sentim especialment orgulloses del C7, perquè la companya Carme Mallorques va ser una de les impulsores d'aquest projecte, que va costar molts diners i que es van trobar els recursos i que finalment es va poder dur a terme. Molt bé, doncs acabarem ja amb aquest bloc i passarem ara sí a l'últim bloc d'aquesta nit de debat electoral.
I acabem aquest debat parlant d'esports. Els esports probablement és un dels temes on hem pogut escoltar més propostes durant les entrevistes que hem realitzat les darreres setmanes al nostre plató. Segons l'oposició, els partits de govern han deixat de banda les entitats esportives i les seves necessitats, especialment pel que fa a les instal·lacions. La gespa o il·luminació del camp de futbol, la falta d'espai al pavelló municipal o la falta de suport a algunes activitats esportives han estat objecte de crítica durant aquests 4 anys. Per la seva banda, Esquerra Republicana ja va deixar clar en una d'aquestes entrevistes que el valor de l'esport el tenien en compte especialment des d'una perspectiva integradora i social, donant suport, per exemple, a la jornada de l'esport inclusiu o creant noves mesures d'accés al centre esportiu municipal, el SEM, que han permès, per exemple, oferir la natació sense cost en horari escolar a infants del municipi. I aquest últim bloc el començarà Enric Oliver. Molt breument, en un minutet. Sí. En el nostre programa diem que l'esport és per tots els esportistes, sense cap tipus de discriminació. Sense cap tipus de discriminació ni segregació. Serem molt implicats cada vegada que els clubs esportius ens truquin a la nostra porta parlant d'inclusió i de no segregació en els clubs esportius de Cardedeu. Via beques també resolem alguns dels problemes que comporta la segregació que es fa en les activitats extraescolars quan les famílies no hi poden arribar-hi. I via subvencions incorporem criteris en perspectiva de gènere. Proposem incorporar el programa Coeduca, referent en el món educatiu, també en el món de l'esport. És un repte, ho sabem, però no ens espanta. Hi haurà, deixo la paraula a vosaltres, perquè segurament hi haurà preguntes sobre inversions, equipaments, i els tractarem després. Álvaro Blanco, de Gent pel Canvi. Primer, aquest és un tema que ens hem trobat força a mesura que ens anem reunint, i una de les primeres queixes que mostrava la gent és que justament el regidor d'esports havia estat molt poc present, i aquest jo crec que ha de ser un dels requisits que ha de tenir un regidor, treballar menys al despatx i més al carrer. Després, nosaltres creiem... S'ha parlat molt també, jo he escoltat propostes que semblava que estaven fent la carta als Reis, perquè no sé si en 4 anys és possible fer una canviar la gespa al camp de futbol, parlem d'un tercer pavelló, s'ha parlat d'una escola de música, ostres, dic, en 4 anys serà possible i d'on traiem els diners? Per tant, nosaltres, ja ens centrem en les propostes, el que volem és augmentar les ajudes econòmiques a les famílies amb una renda mitjana baixa, també el que ens interessa i hem comprovat perquè tenim gent dintre del nostre partit, encara que no estigui a les llistes, que practica esport aquí, és el manteniment de les instal·lacions esportives, augmentar la partida pressupostària en base a aquest tema per poder garantir el bon ús. També ens agradaria millorar el servei municipal d'esports per a gent gran, que aquest servei hauria de ser gratuït, pensem, per persones amb unes pensions baixes. I ens agradaria recuperar també la festa de l'esport, que creiem que no suposa pràcticament cap despesa i donava un reconeixement a la ciutadania, no? Als joves que hi participaven, i crec que era un acte força maco i que no suposa cap despesa. Per acabar, si em permeteu, sí, també ens agradaria fer una campanya, no, constant als centres educatius, conscienciant de l'esport femení a noies famílies i organitzant algun tipus de torneig anual o cada vegada més constantment perquè s'incorporin i es tingui igual per valor l'esport femení i l'esport masculí. Gràcies. Anna Costa. Intentaré anar ràpid perquè avui dic moltes coses. Promourem l'esport i l'activitat física com a instruments per vetllar i fomentar el benestar integral de les persones i com a eina principal de cohesió. És a dir, nosaltres creiem que l'esport ha d'arribar a tothom, joves, grans, infants, etc. A curt termini, què farem? Canviarem la gespa del camp de futbol, que fa 2 anys que està caducada. Cobrirem algun dels espais annexes al pavelló, el que està al costat del bar o el que està enfront de la pista blava, i això ja ho vam dir el mes de novembre. Vull dir, també celebrem que hi hagi altres grups que facin la mateixa proposta. Perfecte, es tracta de trobar aliances. També impulsarem l'esport femení, fins i tot ara hi ha la sèrie aquesta de les del handball, no? Les de l'hoquei per TV3, vull dir que ens hi hem de posar-hi tots, no? Perquè com diem en el nostre spot, l'esport femení ha vingut per quedar-se. I a llarg termini desenvoluparem un pla general de l'esport de llarg recorregut. És a dir,
Cardedeu es mereix tenir un esport que sigui referència de les viles, dels pobles, de la nostra mida. No cal que ens posem a nivell d'altres grans ciutats, però a nivell de viles com la nostra n'hem de ser un referent i hem de donar una bona cobertura. Ara ens hem quedat molt, molt, molt justets. Molt bé. Moltes gràcies, Quique Fuentes. Nosotros tenemos que impulsar el deporte de base siempre con una mirada de género. Es muy importante esto. Luego, tenemos que garantizar que nadie se quede excluido de la práctica del deporte por motivos económicos de origen o de género. Eso, nadie puede quedarse sin hacer deporte por ese motivo. Luego, tenemos que impulsar también un plan de deporte, de actividades deportivas en horarios extraescolares gratuitas para la gente, los niños y niñas en los colegios mixtas. Por eso nosotros proponemos volver a organizar los juegos escolares, que ya se organizaban cuando yo era pequeño, y es una actividad que favorecía mucho a la gente. Y también tenemos que garantizar que la gente mayor tenga acceso a deporte, porque es bien para su salud. Molt bé. Laia Muñoz, breu. Molt breument. Molt breu. Bé, nosaltres defensem l'esport, que aquest esport ha de ser inclusiu, accessible i promotor dels valors cooperatius i no només competitius. En el nostre programa portem el projecte Coeduca, que ha de ser també en l'àmbit de l'esport. Ens preocupa molt que es reprodueixin estereotips de gènere des de ben petits. He revisat el programa d'Esquerra de dalt a baix, Enric, i no he vist enlloc que el programa de Coeduca el vulgueu portar en l'àmbit de l'esport. Pel que fa a la... Sempre hem dit que l'horari no lectiu és un espai amb un alt risc de desigualtat i des del 2016 que ja vam habilitar des dels serveis socials unes beques, uns ajuts econòmics perquè ningú es quedi fora de la pràctica esportiva. El 2016, 55 nanos van ser becats i el 2018 se n'han beneficiat 147. Molt bé. Acabo. Jordi Nadal. En quant a esport, hi ha tota una sèrie de propostes que tots hem anat comentant perquè tots hem intentat fer la nostra feina, hem anat a parlar amb els presidents dels clubs, hem estat parlant amb la gent que està treballant dia a dia en les diverses entitats esportives. Tots ells ens han comentat això, fets concrets, com és que encara no s'ha tapat, s'ha cobert l'espai del costat del bar, com és que no es reaprofiten aquests espais que tenim disponibles, com és que no s'ha apostat per l'esport en els darrers 4 anys. Tots ens han dit el mateix. Nosaltres, efectivament, quan parlem, abans l'Àlvaro comentava el tema del tercer pavelló, efectivament el tercer pavelló és necessari. Tenim saturació en els espais de pràctica de l'esport. En tenim des de ja fa un cert temps. El tema que comentaves tu dels diners, efectivament, passa com el que abans parlàvem de la tèxtil. Ha de ser un projecte de comú acord. Ha de ser un projecte no a un any o a 2 anys vista. No es construeix un pavelló en un any. Es construeix amb el temps i amb acord i tenim clar que l'esport és l'espai on les famílies més temps compartim a Cardedeu des de fa molt temps. Efectivament, una de les coses que nosaltres volem fer és el consell de l'esport. Hauríem d'acabar. Sí? Em sap greu. Em sembla que sóc l'únic que et respecta, en el temps, perquè els altres no són gaire gràcies. Un moment, li contesto. No, també ha parlat bastant. Teníem la paraula demanada per part del Josep Quesada. Sí, aviam. Jo crec que per nosaltres l'esport és un factor de cohesionador i educador, generador de valors. Molts d'aquests valors que ens ha comentat la Laia ja estan dins de la pròpia essència de l'esport i un element de benestar per les persones. Nosaltres, la nostra proposta per l'esport s'articula en base a tres àmbits. És més dotació d'equipaments esportius, com s'ha esmentat ja, parlar amb la Generalitat perquè construeixi el pavelló de l'Institut Pla Marcell, el cobriment de la pista exterior del pavelló d'esports. Nosaltres, a més, volem fer un circuit esportiu al Parc de la Serreta i volem implementar a diversos espais de les ciutats jocs via sobredobles per la gent gran. També volem recuperar la festa de l'esport, tal com proposava l'Àlvaro. També volem recuperar les nits esportives al Parc Pompeu Fabra i algunes curses populars amb molta tradició que durant aquests 4 anys han desaparegut, com la cursa Blanca i Blava. I també nosaltres volem que cap persona que no disposi de mitjans econòmics es quedi sense fer la pràctica esportiva. I per això nosaltres proposem
revisar el sistema d'ajuts i beques que té actualment l'Ajuntament. I aprofito una cosa molt clara. Aquí l'alcalde ens ha manifestat la seva, com un granquer, que les escoles vagin a la piscina municipal gratuïtament. I els clubs esportius? Per què els clubs esportius de l'aigua han de pagar la instal·lació i, en canvi, els clubs esportius com el futbol, el handball, el vòlei, no paguen l'utilització de les instal·lacions esportives, senyor alcalde? Li contestaré. Per al·lusions, molt breument, Enric Oliver. És que en tinc diverses al·lusions, ja prefereixo recollir després l'embat. Tindrà molt poc temps. No, és que, doncs, per al·lusions, mira, a la Laia, en el nostre programa, en el díptic reduït, la inclusió és bàsica, esport per a tots els esportistes, no segreguem, no discriminem per cap raó, i en el més ampli també parlem del Coeduca. Senyor Quesada, vam recollir la piscina que es havia concessionat amb una entitat, la vam recollir amb l'aigua, que perdent aigua va ser una trompada que ens vam trobar del govern anterior, que ens va costar molt. Hem recuperat ara els 2.000 socis a la piscina. De moment hi ha hagut una feina d'intentar quadrar els números. Les qüestions són, moltes vegades són de números. Amb esport voldríem fer moltes coses i molt esportius, però, senyor Nadal, l'any 2014 la inversió de l'Ajuntament per habitant era de 29,4 euros. Enguany és de 75 euros. Però no podem més. No podem més. Álvaro Blanco, de Gent pel Canvi. Sí, crec que Jordi potser abans no m'he explicat bé. Jo en cap moment he dit que no fos necessari. El que he dit és que tampoc podem fer volar coloms i parlar de grans propostes en 4 anys. Crec que ens hauríem de centrar en les propostes més properes. Podríem fer una gran proposta, però si en 4 anys totes les que he esmentat allà són possibles, que ho dubto, no sé d'on traurem els diners, perdó. Era simplement això. Sí que convido, a més nosaltres ho tenim al programa, pots estudiar la construcció d'un tercer pavelló, estudiar sense aventurar-se, perquè a vegades prometem moltes coses a la gent i quan acaben aquests 4 anys, doncs la meitat del programa no s'ha complert. Per això ho dèiem, bàsicament. No diem que no sigui necessari. Molt bé. Enrique Jimeno també haurà de ser molt breu. Sí, perquè abans ha sigut menys breu, ara haurà de ser més breu. La sensació de que començo amb molt poc temps. Sí, sí, jo entenc que és difícil molt, i he de dir veritat, que reconec que estan tots fent un gran... Sempre arribo que no... No sé si no, ens passa a tots. Jo sé que és complicat. Jo confio en que és així. A ver, puestos a priorizar, la ampliación del pabellón de deportes parece urgente y también el crear una zona de aparcamiento para autocares al lado, próxima, para que facilitar pues, el uso del pabellón. Por otra parte, sí que hay que plantearse planificar el que exista algún equipamiento deportivo de calidad en el Poble Sec, porque lo necesita y eso dinamizaría la actividad deportiva en el Poble Sec. Hay que mejorar el mantenimiento de las instalaciones deportivas, hay que hilar muy fino en las subvenciones a las entidades deportivas porque hay malestar al respecto. Hay que promover un plan de ocio juvenil y de salud escolar vinculado al deporte y en concreto hay que promover, lo he dicho antes y está ligado, el acceso al deporte de las personas con más dificultades económicas, de los jóvenes, y con un régimen de patios abiertos en horario extraescolar. Y al mismo tiempo creo que es fundamental fomentar las relaciones intergeneracionales a través del deporte. Molt bé. Vera Cruz Miranda, del Partit Popular, i després Ana Costa, Demòcrates, que també tindrà molt poc temps. Yo creo que en este tema nos podríamos poner realmente todos de acuerdo. Y quizá en los plazos en cómo hacerlo, pero más o menos todos estamos de acuerdo, ¿no? O sea, de fomentar el deporte desde abajo, ¿no? Desde los más pequeños hasta los mayores, o todo aquel que quiera hacer deporte. Sea inclusivo tanto de personas y todos los deportes, es decir, todos tienen el mismo valor por igual, ¿no? Que a veces se fomenta mucho uno y no se fomenta quizá tanto otro. El pabellón necesita reformas, necesita saturación de... se mira, se gestiona a ver las prioridades, cómo se deben de hacer, ¿no? Y en esos presupuestos se miran las prioridades, que si es una necesidad prioritaria en este tema, se hace. Lo mismo que el césped y este tipo de prioridades, ¿no? Es una cuestión de gestionar las prioridades. También estoy de acuerdo que las extraescolares quizá se debe de ayudar, ¿no? A todos, que no haya nadie que se quede sin hacer una extraescolar si quiere hacerla.
de deporte, claro, si no quiere hacerla, evidentemente no, pero que se pueden buscar ayudas para todos. Creo que esto se puede consensuar y creo que es un tema... Repeteixo que això ja s'està fent. Perdona, no, però que s'està fent. Para todos, sí, pues, mira, para todos. Pues gestionarlo bien. Y luego el tema de la piscina, ¿no? Quizá Cardedeu necesita una buena piscina. A ver, con los problemas que ha habido en los últimos años del tema de la piscina, de pues, solucionarlo bien ya. Sé que se intenta hacer lo que se puede, pero... Sí, però ho podem fer tot, però hem dit 1.300.000 euros enguany d'inversió en esports. Abans d'anar a habitatge dèiem, oh, hem fet moltes coses, 800.000. Sí, que tot... En esports gairebé el doble i ens queixem. Esclar, és molt complicat. Sí, mirar números i gestionar-lo tu. Només per al·lusions, perquè abans m'ha comentat molt, molt breument, que has comparat les dades del darrer any amb les dades del 2014 en plena crisi, només això. Ma. I per altra banda, l'esport no sempre és inversió. Per exemple, aquest cap de setmana, pocs dies abans de la fira, se'ls va informar els del club de handball que celebraven el 25è aniversari de fer unes activitats esportives a la pista coberta, que simplement la seva activitat no es faria. En el seu grup municipal hi té una persona que està a la comissió de la fira. Sí, d'acord. És la comissió de la fira, no és l'Ajuntament. El 25è aniversari de l'handbol, de la festa de l'handbol a la fira, se'ls informa que aquell espai no el tindran. Anna Costa. Només respondre a l'Àlvaro. Els recursos els anirem a buscar, destinarem un terç del nostre temps quan estiguem a l'Ajuntament a estar al carrer amb les persones, un terç per estar al despatx i un terç a estar a les institucions, a la Diputació, a la Generalitat, al Parlament, a fer de mosca vironera fins que aconseguim els diners per poder fer pavelló, escola municipal de música, tot el que convingui. No prometem que ho farem el primer any ni el segon, però que posarem la banya per aconseguir-ho. Enric, la piscina per dir aigua des del minut zero, des de la inauguració, no des del govern anterior. I també potenciarem l'activitat esportiva que no necessita d'instal·lacions. Tenim un entorn magnífic i hem d'aprofitar-lo per fer esport també, que no estigui sotmès a pavellons i altres instal·lacions. Álvaro Blanco. Els 900.000 euros ens els vam gastar nosaltres per això en el primer any. Ja, però l'aigua es perdia també des del minut zero de la inauguració de la piscina. Torn de paraula per l'Álvaro Blanco, de Gent pel Canvi. Merci. Bueno, l'Enric comentava el tema del pressupost, que crec que hi comptabilitza no, la despesa d'haver municipalitzat el gimnàs en esport. No? Per això crec que era més alta la d'habitatge. Això aporta superàvit, en qualsevol cas. A la llarga, potser sí, ara no. No sé. Sí. Josep Quesada, dels socialistes, volia fer alguna cosa? No, aviam, una mica corroborant-lo d'Àlvaro. L'inversió d'1.300.000 euros que ha fet el govern a la piscina, evidentment, és per la seva aposta a la municipalització. Si hagués optat per un altre tipus de gestió, aquest cos hagués estat més ben repartit i hagués assumit per l'empresa privada, el senyor alcalde. I a més, jo li haig de dir una cosa. També, vostè, en les comissions informatives i a la vegada que ens hem trobat, ha anat parlant de lo bé que funciona l'entitat municipal, dels beneficis que genera, i ara aquí sembla que tenim problemes per arribar. I després... No. No, doncs ho ha dit, que ho sàpiga. Tenim problemes per arribar. I després generem beneficis, però en canvi les quotes dels afiliats continuen iguals. Com s'entén això? Perquè no necessàriament el benefici que genera a la piscina ha de beneficiar el soci que va a banyar-se, sinó beneficia a les arques municipals i es destinen a les necessitats globals del municipi. Bé, senyor alcalde. Sí. Haurem de deixar aquí aquest bloc. Ja hem passat de les dues hores de debat que teníem previstes, així que ara ja encarem aquesta recta final amb un últim minut que demanarem als nostres candidats i candidates perquè facin, doncs, exposin les prioritats en aquest pròxim mandat. Aprofitem per recordar-los que el temps serà de, intentem complir-ho, si us plau, un minut per cadascun dels candidats i candidates. Molt bé, abans de començar aquest debat hem fet amb ells un sorteig per l'ordre d'intervenció d'aquest últim Parlament, d'aquest minut d'or, com se'l coneix, no? I recordarem els nostres candidats, els tres que tinc més a prop, que si volen mirar els espectadors de la televisió, la seva càmera està en aquell racó d'allà, i els altres sis, que si també ho volen fer, tenen la càmera en aquest costat d'aquí. Així que doncs, el torn d'aquest minut final començarà per Jordi Nadal, de Junts per Cardedeu. Bona nit. Nosaltres us demanem
que ens feu confiança a la gent de Junts per Cardedeu, perquè nosaltres sabem que un ajuntament eficaç i cohesionat és un ajuntament que donarà millor servei al poble. Perquè nosaltres sabem que els joves segueixen necessitant d'un espai de lleure. Perquè sabem què necessiten les empreses i com fer-les més competitives. Perquè sabem que un poble segur i cuidat és un poble que val la pena ser-hi i viure-hi. Perquè nosaltres som els del president Puigdemont, som els que no oblidem l'1 d'octubre. Per això, per tot això, us demano que ens feu confiança i que aquest diumenge voteu a Puigdemont a Europa i voteu a Jordi Nadal a Cardedeu, perquè junts ho farem possible. Moltes gràcies. Ara és el torn d'en Josep Quesada, del Partit Socialista de Catalunya. Moltes gràcies. El proper 26 de març, els cardedeuencs i cardedeuenques estem cridats a triar quin és el poble que volem. Si volem que les persones tornin a ser a l'eix de la política municipal, si el que desitgem és igualtat, convivència, progrés, justícia social i sostenibilitat ambiental. Si volem més proximitat, més equitat, més atenció a les demandes de la ciutadania, si volem futur pels nostres joves, si volem benestar per la gent gran, si volem equipaments, si volem serveis per a les famílies i si volem també transparència, seguretat i llibertat per a tothom, això solament pot venir de la mà d'un equip de persones amb moltes ganes de treballar i de transformar la realitat de Cardedeu. Això solament pot venir per part dels socialistes de Cardedeu. Per el proper dia 26, doneu-nos la confiança i voteu PSC. Moltes gràcies. Tornarà per la Vera Cruz Miranda, del Partit Popular. El Partido Popular es garantía, y así lo ha demostrado, es garantía de gestión. Siempre hemos priorizado al ciudadano y las mejoras de la ciudadanía. El Partido Popular es el voto de centro-derecha y es el voto que va a garantizar que se respete la Constitución, que se respeten las leyes, que se respete la convivencia, que se respete la pluralidad, que se respete todo aquello que conforma nuestro Estado de Derecho. Porque debe quedar claro que sin ley no hay democracia y sin democracia no hay libertad. Ara és el torn de la Laia Muñoz, de la candidatura d'Unitat Popular. A les eleccions del 2015, la CUP va ser la candidatura del canvi. Com hem demostrat al llarg d'aquests 4 anys, al posar a l'agenda d'aquest Ajuntament polítiques que mai abans s'havien dut a terme. Polítiques que volem que siguin irreversibles. Canvis de fons que no volem que s'aturin, com el parc públic d'habitatge, el model de gestió de serveis socials i la nostra lluita per la igualtat de gènere. I hem demostrat que podem fer-ho. Hem demostrat que ho volem tornar a fer. El que ens identifica a mi i a la resta de companyes de la CUP Cardedeu és la convicció en els nostres objectius polítics i la determinació en anar a l'arrel dels problemes. Som necessaris a govern. Som necessàries al govern perquè som la garantia de que hi hagi un programa netament progressista i compromès amb la justícia social. Hem lluitat entre el que és utòpic i el que és possible. I hem demostrat dur a terme propostes que molts es pensaven que eren impossibles i ara són una realitat. I volem seguir avançant per aquest camí amb més força. El proper 26 de maig, vota candidatura d'Unitat Popular. Vota CUP. Moltes gràcies. Tornarà per l'Enric Oliver, d'Esquerra Republicana de Catalunya. En primer lloc, donar les gràcies per haver tingut la confiança durant aquests 4 anys, la confiança dels vilatans de Cardedeu i també de l'equip de govern. És un gran honor i una gran emoció fer d'alcalde de Cardedeu. El grup de gent que hi ha a la llista d'Esquerra enguany és molt maca. Homes i dones, valentes i treballadores, amb molta qualificació tècnica i molt capaces, amb idees molt clares i un gran compromís. No us decebran. Fa pocs dies es va publicar una enquesta en la que ens auguraven uns bons resultats. Nosaltres no ens la creiem. No us en refieu. Si confieu en el programa d'Esquerra, s'ha de sortir a votar diumenge, ens heu de donar recolzament. I si les enquestes d'alguna manera doncs es queden reflectides en les urnes, serem capaços d'arribar a acords amb els diferents grups municipals, de ser generosos, de treballar conjuntament amb els altres grups municipals. Ha d'acabar. Acabo. Feu-nos confiança,
sabem el que volem, estem molt enfocats. Feu-nos confiança, per favor. Ara és el torn de l'Anna Costa, de Demòcrates de Catalunya. Intentaré que em sobri temps. Estem convençuts i us puc assegurar que serem l'equip que estarem més a prop de les persones, perquè ho sentim així, perquè ho vivim així, perquè vivim aquesta oportunitat des del cor i amb el cor. Va en sèrio, no va en broma. Em distribuiré el temps, com us deia, com li deia abans a l'Àlvaro, un terç a l'Ajuntament, un terç al carrer per continuar escoltant a les persones i un terç a les institucions, al Parlament, a la Generalitat, a la Diputació, a Europa, allà on faci falta per aconseguir tots els recursos que Cardedeu necessiti per poder dur a terme els nostres projectes i els que entre tots consensuem. Hem de fer una política diferent, volem fer una política diferent, per això tenim una nova manera de mirar la política i només ho aconseguirem si ho fem d'una manera diferent. Feu-nos confiança, nosaltres confiem en Cardedeu, en les persones de Cardedeu, en l'empoderament que ha demostrat abastament la ciutadania. Amb tu farem possible una nova mirada i una nova manera de fer política. Fes-nos confiança i vota'ns el diumenge 26 de maig. Últim minut ara per adreçar-se al públic i als espectadors que ens estan veient per Quique Fuentes d'En Comú Podem. Primero quiero agradecer el trabajo de Televisión Cardedeu por organizar todos estos espacios porque me parece impresionante la capacidad de trabajo que tiene la televisión pública de Cardedeu. Segundo, recordar que el domingo también se vota en las elecciones europeas. Y desde Unidos Podemos en Comú Podem creemos que somos el único grupo que puede garantizar el proyecto europeo original. Respecto a Cardedeu, en Comú Podem Cardedeu tiene muy claro a quién se debe y a quién tiene que defender, que es a las personas. Por tanto, si queréis un ayuntamiento donde el diálogo, donde el reconocimiento a las personas, donde la ayuda al más débil sea lo prioritario, solo tenéis una opción, votar en Comú Podem. Moltes gràcies. Només un petit apunt, no per esmenar-lo, però sí per clarificar, Ràdio Televisió Cardedeu no és una televisió pública, és una televisió privada que gestiona l'entitat Associació d'Amics de Ràdio Televisió Cardedeu. Suposem que ha estat un lapsus, però simplement aclarir-ho perquè ningú tingui aquest dubte i agrair doncs, aquest agraïment que farem extensiu a tota la gent que avui ha participat en tot això. Ara és el torn de l'Enrique Gimeno, de Ciutadans. Bien, ayer en una carpa se nos acercó una persona y nos dijo qué bueno que existáis. Y creo que sí, que quizá alguien no piensa lo mismo, pero a nosotros nos hizo mucha ilusión escucharlo, porque es lo más bello que te pueden decir, qué bueno que existas a nivel personal y como fuerza política. A ver, llevamos tiempo compartiendo las calles, la actividad en las calles, asistiendo a los plenos, somos vecinos de Cardedeu, amamos Cardedeu, nos sentimos ligados totalmente a la ciudad, venimos con voluntad de colaboración, con voluntad de concordia, ese es nuestra guía, y aspiramos a colaborar activamente con las demás fuerzas políticas desde el ayuntamiento en hacer un Cardedeu mejor. Pero al mismo tiempo también venimos con la clara voluntad, es nuestro compromiso de dar voz a ese sector de la población que no se siente identificado con el independentismo y que a veces se ha sentido dejado de lado. Para nosotros es una gran responsabilidad que se sientan representados en el ayuntamiento. Muchas gracias. Y solo añadir una cosa. 5 segundos. 5. Los barrios, por favor, los 5. Barrios. ¿Vol afegir 5 segundos? Sí, ah, no, Estalvi, La Creu, Poblasec, hemos de mejorar y convertirlos en una prioridad en el siguiente periodo. Moltes gràcies. L'últim minut del debat d'avui és per l'Álvaro Blanco de Gent pel Canvi. I avui han sortit molts temes en el que hem intentat o hi ha hagut força consens. Creiem que som l'únic partit que pot garantir aquest consens i arribar a grans acords, perquè som l'únic partit d'arrel purament municipalista on la gent que veieu a la llista és la gent que hi ha, no tenim i estem supeditats a cap ordre vingui de Barcelona, Madrid o assemblees de Sabadell. Per tant, jo crec que si vols el nostre i que mirem primer al municipi, vota GPC. Molt bé, moltes gràcies a tots. Abans d'acabar, us hem dit al principi que teníem aquests sobres. Aquests sobres són els pronòstics
electorals que van fer cadascun dels candidats i candidates que avui ens acompanyen i que ara passarem a obrir per veure doncs, quin és el que s'acostuma a conèixer com la porra de cadascun dels candidats. Jo tinc molta curiositat per saber què ha passat aquí. Sí, sí. Començarem per la Vera Cruz Miranda, perquè ella no va assistir a la política de cafè, que és on van fer aquestes porres, i li hem demanat que la fes abans de començar el debat. Així que, Vera Cruz, si et sembla bé, aquesta porra que ha fet la Vera Cruz és d'un ajuntament realment molt, molt, molt repartit, perquè ha atorgat dos regidors a cadascuna de les formacions, excepte Esquerra, que n'ha atorgat un. Per tant, doncs, una cosa realment molt repartida. Seguim l'ordre. L'ordre, i obriré ara el sobre de Quique Fuentes, d'En Comú Podem. Déu-n'hi-do, lo bé que l'han tancat. A veure, segonet. Passem dels sorteig de, de la Champions. Anava a dir, aniré obrint el següent, perquè si costa tant. Ja el tinc. Anem amb la porra del Quique. Esquerra Republicana, 6 regidors. CUP, 3. Junts per Cardedeu, 1. En Comú Podem, 2. El Partit Popular, 0. A Ciutadans, 2. Gent pel Canvi, 1. Demòcrates de Catalunya, 0. Partit Socialista, 2. Ara tothom va fent aquí el seu sí. No, bueno, què diu? Això... No, maco, no s'han jugat per divertit, res, oi? Una mica de distensió per acabar. Ara anem a veure la porra, quina tinc aquí, de Junts per Cardedeu. Jordi Nadal, que és el que ha dit, doncs ha dit que hi ha un empat tècnic entre Junts per Cardedeu i Esquerra amb 5 regidors cadascun, que la CUP i el PSC també empaten amb 2 regidors i que Gent pel Canvi, En Comú Podem i Ciutadans es quedarien amb un regidor i que el Partit Popular es quedaria fora. Aquesta és la porra, si no ho dic malament, 3, 6, 7... Ah, sí, 7. Em deixo algú, oi? I Demòcrates, sí, no surt. És que no l'ha posat, no ha posat 0, llavors ara estava comptant. Falten el Partit Popular i Demòcrates, que entenem doncs, que el Jordi Nadal en tenia que es quedaven fora. Tinc la de l'Anna Costa. La de l'Anna Costa, de Demòcrates per Catalunya. A veure què ha dit. Abans que llegeixis la porra, gràcies a les persones que han fet arribar a les persones sordes. Ara farem tots els agraïments al final. Tindrem feina, fer agraïments. Sí, sí. Estan aquí fent molta feina. Som-hi amb la porra de l'Anna Costa, que ens diu que Demòcrates s'emportarà 3, Esquerra Republicana 4, la CUP 2, Junts per Cardedeu 2, Partit Socialista 2, Partit Popular 0, Ciutadans 2, En Comú Podem 1 i Gent pel Canvi 1. Tinc aquí ara el sobre del Josep Quesada, del Partit dels Socialistes, aviam què ens diu. Josep Quesada diu que Esquerra Republicana guanyarà les eleccions i obtindrà 6 regidors, que el Partit dels Socialistes no obtindrà 4. Aquí he fet una mica de trampa al següent, perquè la CUP en dirà 2 o 3. Aquesta porra, no sé jo, una mica així. Bueno, va, continuem. Ciutadans... No li pagaran, No li pagaran, igual. Ciutadans, un regidor, Junts per Cardedeu, un regidor. Demòcrates i el Partit Popular es quedarien fora. Gent pel Canvi estaria també una mica 0-1, estaria que si entra, que si no entra, i En Comú Podem es quedaria entre 1 i 2. Per tant, una porra flexible, la podríem qualificar, una mica. Jo tinc aquí la porra de l'Álvaro Blanco, de Gent pel Canvi. Anem a veure la seva aposta. Seria Esquerra Republicana 5 regidors, Partit Socialista 3, la CUP 3, Demòcrates 1 regidor, Junts per Cardedeu 1 regidor, En Comú Podem, un regidor. Partit Popular, cap. Ciutadans, 1. Gent pel Canvi, 2. El diumenge us vindrem a veure amb els resultats i la porra, a veure què ha passat. Tinc aquí, acabo d'obrir, la de la Laia Muñoz, de la CUP. Diu que guanya les eleccions d'Esquerra amb 6 regidors, la CUP n'obtindria 3, Junts per Cardedeu, 2, Demòcrates i el PP es quedarien fora, el PSC n'obtindria 2, Ciutadans també 2 i En Comú Podem i Gent pel Canvi n'obtindrien un cadascun. Aquesta és la porra de la Laia Muñoz de la CUP. I acabem amb la porra de l'Enric Oliver. Quasi acabem. Quasi acabem. Que ara no em deixo l'Enrique Jiménez. I sempre em deixo algú, oh, pobre. No, sempre em deixo l'Enrique. No, el tinc aquí, el tinc aquí. Tinc aquí la de l'Enric Oliver, correcte. Esquerra Republicana, 6 regidors. La CUP, 3 regidors. Partit Socialista, 3. Junts per Cardedeu, 2. Demòcrates de Catalunya, 1. En Comú Podem, cap. Ciutadans, 1. Gent pel Canvi, 1. I Partit Popular, cap. I acabem ara sí amb la porra
A l'Enrique Gimeno, de Ciutadans. A veure què ens diu l'Enrique. Ara. A veure, tenim aquí. Diu que Esquerra guanya amb 6 regidors, Socialistes 3, Demòcrates 0, CUP 1, Junts per Cardedeu 2, Gent pel Canvi 0, PP 0, Ciutadans 3 i En Comú Podem 2. Per tant, aquesta és la porra, que la tornarem a guardar aquí, perquè home, doncs, diumenge podrem valorar els resultats i també doncs, quins eren els pronòstics. En qualsevol cas, els resultats, que serà òbviament el més important. I bé, era una mica doncs, una manera d'acabar una mica més distesa. Així que ara ja és el torn dels agraïments, d'agrair a tota la gent que ha fet possible doncs, que avui haguem pogut fer aquest exercici d'expressió i d'informació tan important, doncs, començant pel públic que ha vingut avui aquí a veure-ho en directe, a tots els companys de Ràdio Televisió Cardedeu que estan davant i darrere de les càmeres per fer que tot això sigui possible i que han estat... Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies, perquè la veritat és que ens encanta fer tot això. Portem molts dies treballant i encara en queden alguns. I doncs sabem que sempre comptem amb la col·laboració i l'agraïment de tothom, de tots els cardedeuencs. I també hem d'agrair als nostres candidats, Maria. Correcte, donem les gràcies a tots els candidats que han volgut participar. A més, ens omple especialment d'alegria que hagueu vingut tots avui, perquè això crec que ens ha possibilitat un debat molt més viu i que segurament hi ha molta gent a casa seva o aquí que ha acabat de perfilar alguns dubtes, si és que encara en quedaven. Per la nostra part, res més. Agrair també a les companyes de la interpretació amb signes. L'aplaudiment amb signes per elles i per totes les persones que gràcies a elles doncs, hauran pogut seguir aquest debat i el podran veure. També recordem doncs, en el nostre canal de YouTube, a partir de demà podreu veure repetit aquest debat íntegrament, així podreu estar ben informats abans d'exercir el vostre dret a vot. I ara sí, ens acomiadem fins diumenge. Sí. Diumenge, recordin, programa especial d'eleccions. A partir de 7:45, des de Ràdio Televisió Cardedeu, tornarem a estar en rigorós directe per portar la informació més actualitzada sobre aquests resultats electorals, amb entrevistes, amb actualitat des del plató i fent una petita ruta pel poble, a veure com... Què es respira a cada seu, no? Recordar també que a Ràdio Televisió Cardedeu, a la web de Ràdio Televisió Cardedeu, www.rtbc.cat, podeu trobar tots els programes especials que hem fet durant aquestes eleccions, amb totes les entrevistes que hem pogut fer als candidats que així ho han volgut, també doncs, aquest debat i posteriorment doncs, també el programa especial que farem aquest diumenge. Res més, agrair novament a tothom la vostra participació, també als nostres candidats que, després de tot, no ho han posat molt difícil, han fet una bona feina, és molt difícil, jo que parlo molt, és molt difícil parlar només durant un minut o un minut i escaig, així que moltes gràcies per l'esforç i la voluntat. I perquè, com dèiem al principi, que hi hagi 9 candidatures vol dir que Cardedeu importa a molta gent i molta gent té ganes de treballar pel poble. Així que, res més, moltes gràcies i ens veiem diumenge. Gràcies i bona nit. Fins diumenge. Adéu-siau.